Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair-vos l'assistència, bé, la teleassistència. Em presento per si algú no em coneix. Em dic Marc Monells. Soc el responsable del nou programa de projecció de la ciutat i turisme de l'Ajuntament de Sabadell, que s'ha posat en marxa fa uns mesos, ha començat a caminar. En primer lloc, vull disculpar alguns petits canvis que hem fet en el programa, però ha estat degut a l'accident que va produir-se ahir, i també volem manifestar el nostre condol i el nostre respecte per les víctimes del desgraciat accident d'ahir a Badalona. Però, malgrat tot, avui comença a caminar l'Sport Hub de Sabadell, amb aquesta singladura. És un inici de trajecte que comencem conjuntament amb l'Autònoma, en aquest cas amb el Parc de Recerca de l'Autònoma i els companys que després ens anirem presentant. Comença a caminar d'una manera que explicarem més en detall més endavant. No és ben bé com potser seria lògic, però de moment el que sí que hem tingut clar és que es demostra caminant. I en aquest cas, el Hub, Sabadell Sport Hub, comença avui en marxa amb accions concretes, en aquest cas amb aquestes jornades de reflexió, que avui fem la primera de les tres jornades. I és un procés que el que vol és edificar un projecte sòlid que reculli les diferents experteses del sector de l'esport, per una banda, i de tot el món econòmic que té relació amb l'esport. Estem plantejant l'esport no tant com un fenomen de l'esport pràctica, sinó com un vector dintre del sector de l'economia, i per tant, tot el que conflueix entre el món econòmic, el món esportiu i el món de la innovació és el que volem focalitzar aquest Sabadell Sport Hub. I no partim de zero, sinó que ho fem amb un terreny força abonat, que és el món esportiu a Sabadell. Som una de les potències esportives de Catalunya. Això el secretari general, Gerard Figueres, que el tenim aquí, ho sap i segur que ens ho reconeix. I, per tant, no plantegem fer un hub de l'esport a Sabadell com podria fer qualsevol dels 950 municipis de Catalunya, sinó que ho fem a Sabadell perquè tenim uns actius molt importants en el món de l'esport, i hem de dir que la majoria dels quals avui estan aquí presents amb nosaltres. Per tant, el Hub de l'Esport neix no en un lloc qualsevol, sinó que justament és un hub perquè ja hi ha una realitat, i el que fem és, com diu la paraula, el hub, el que fem és connectar, posar en comú a agents del món de l'esport i, en aquest cas, de la innovació, del coneixement i del món econòmic. Perquè Sabadell ja, a hores d'ara, som un referent a nivell de l'esport. El que es tracta, és concretar i posar en valor tots aquests actius que tenim. Amb qui ho farem, això? Doncs, en primer lloc, vull donar les gràcies en nom de qui li pertoca, en nom de l'Ajuntament, en tot cas, a la Universitat Autònoma, en aquest cas, als companys del Parc de Recerca, del CORE, del CIRE, dels diferents agents dintre del que entenem com l'Autònoma, però que són diferents àmbits, per poder començar a caminar junts amb aquest projecte. Però no només a l'Autònoma, sinó que entenem que tot el hub de l'esport és un projecte col·laboratiu. És a dir, no vol en cap cas, no pot ser que l'Ajuntament ha tingut una idea, fa una cosa i al cap d'un temps pot o no tirar endavant, sinó que això ja neix amb una voluntat de cooperació, de cocreació i de col·laboració, en definitiva, dels diferents agents, des de l'Ajuntament i les administracions, passant per la universitat, per les entitats, per les empreses i per als experts en aquest sector. Per tant, agraïm a l'Autònoma que comencem a caminar junts, però també veiem que és imprescindible que tot el sector de l'esport i el sector de l'economia i la innovació ens estiguin acompanyant.
I jo, sense més rotllo, amb perdó, sí que vull doncs, també agrair als ponents que avui ens acompanyen, que ens acompanyaran, la seva participació i que de ben segur us escoltarem amb atenció, prendrem nota i agrair-vos doncs, que esteu presents en aquest primer, com deia, primer pas que l'Esport Hub de Sabadell comença a caminar avui. Moltes gràcies i que tinguem una molt bona jornada i ens anem veient per aquí. Gràcies, gràcies, senyor Monells. Bueno, és un projecte aquest molt estimulant, el que Sabadell es proposa. Ara ens ho deia abans d'entrar el secretari i bé, us desitgem molt de coratge i molt d'encert i esperem ser contributius. Em presento un segon. Jo sóc la Roser Salvat, del Parc de Recerca de l'Autònoma, i també sóc la responsable de la Comunitat d'Innovació Oberta Hub B30. Llavors, durant la sessió d'aquest migdia, exerciré una mica el rol de presentadora o moderadora, com en vulguem dir, no? Però abans de donar entrada al senyor Figueres, que ens presentarà la primera de les ponències programades per aquest matí, només volia també tenir unes breus paraules. Avui estem d'agraïment, no tots. Ara es parlava de l'Autònoma. Vostès ja saben que l'Autònoma és una universitat de campus. I més concretament d'un campus que aspira a ser important i aspira a ser útil al seu territori de referència. Nosaltres volem esdevenir un centre científic, tecnològic i d'innovació pels municipis que ens envolten. I no és en va que l'Autònoma té una seu a Sabadell i tampoc doncs no ens ha d'estranyar que ja fa molts anys que estem col·laborant estretament amb aquest municipi en matèries molt diverses. Així doncs, bueno, volia també agrair, les primeres paraules són d'agraïment per l'Ajuntament, senyor Monells. Gràcies per confiar-nos també aquest projecte d'assessorament tècnic. I dono gràcies en nom de les tres entitats que ara mateix estàveu explicant que estem involucrades en aquest procés. La primera és l'Institut de Recerca de l'Esport de l'Autònoma, l'IRE, IRE-UAB. La segona és la Comunitat de Recerca Estratègica de Ciutats Intel·ligents de l'Autònoma, que ja porta molta feina feta a Sabadell i molt especialment al barri de Covadonga. I també dono gràcies en nom de del propi PROAP, del propi Parc de Recerca. Llavors, volia demanar un moment a la nostra regidora d'avui, aquest matí, que és la Hafsa, si pot projectar una imatge que els vull ensenyar. No, la veritat és que no em vull estendre gens sobre el procés de treball que tenim previst l'Autònoma per conceptualitzar i per arrencar el Sabadell Sport Hub, però vull saber que tenim dissenyades tres sessions, en base en un mapa conceptual doncs, treballat, elaborat i clar, i que especifica quines temàtiques anirem tractant exactament en cada sessió i quines relacions anem establint entre sessions amb l'objectiu d'anar enriquint-les i d'anar relacionant idees amb el nostre propòsit, que és construir una bona base tècnica per a aquest hub de l'esport de Sabadell, no? Aquesta és la nostra voluntat és aquesta, no? Aportar criteri i aportar solvència, sobretot tècnica. Gràcies. Pots treure la imatge, Hafsa? Tot i així, el que volíem subratllar és que el valor real d'aquest procés l'aporten realment els 12 experts o ponents que en cada sessió convoquem. Convoquem perquè ens vagin il·lustrant justament sobre els diferents tòpics que hem vist a la imatge precedent, no? Llavors, tant els que avui escoltarem, que són 12 personalitats, com en les sessions previstes pel febrer i per l'abril, doncs aquest és el valor real, convocar-los, no? I aprofitem per també disculpar-nos per endavant, no? Perquè diguem, és molt compromès el universitat, perquè sabem molt bé sobre què volem anar aportant coneixement i cohesionant idees, però clar, el món és ple de gent que en sap molt de moltes coses al voltant de l'esport especialment, no? I hem hagut de ser com molt restrictius i per tant hem deixat fora, diguem, d'aquesta possibilitat de ser ponents o d'adreçar-nos paraules concretes a moltes persones que segur que seria molt interessant escoltar, no?
El que farem probablement és, després d'aquest procés tècnic molt petit, de tres sessions molt específiques, potser sí que organitzarem un procés on l'esperit doncs, de participatiu sigui més obvi. No? I el que sí que els convido és avui, ara, aquí, els participants que no prendreu paraula i que sou molts, no? Que utilitzeu el xat que tenim habilitat en aquesta sessió online per adreçar preguntes als organitzadors i als propis ponents. Llavors, no podrem respondre-les avui mateix perquè tenim una agenda molt comprimida, però sí que el que farem és respondre-us la setmana vinent. Llavors, si us identifiqueu correctament amb el perfil de Teams, podrem saber doncs, a quines persones ens estan adreçant qüestions. Si podeu també especificar en el xat a qui la voleu adreçar, doncs, treballarem més en concret. No? Llavors, aprofito també per indicar-vos que la propera setmana, tant a tots els inscrits de la sessió que esteu avui aquí com als propis ponents, rebreu un qüestionari on podeu també seguir aportant punts de vista sobre el motiu de la sessió d'avui, que és l'oportunitat que té la ciutat de Sabadell de tirar endavant aquest projecte del Sabadell Sport Hub. Així doncs, tots rebreu un qüestionari i, com a mínim, ja que avui no ens podrem escoltar tots, ni podem respondre a xat, sí que podrem establir un vincle més important amb tots vosaltres. I sense més aclariments, doncs, tirem endavant amb la sessió d'avui, que respon als quatre blocs de continguts que previstos en la primera de les tres columnes que abans els expressàvem. No? Primer veurem referents al voltant d'aquesta iniciativa del Sabadell Sport Hub. Després veurem quina és la visió real que ara tenim en el moment d'avui i que esperem anar enriquint amb les successives sessions. El tercer bloc de contingut serà quins actius tenim a Sabadell per realment impulsar aquest projecte. I acabarem la sessió amb reflexions al voltant dels desafiaments que tenim amb aquest projecte, al voltant d'aquesta oportunitat que avui estem aquí treballant entre tots. Per cada un d'aquests quatre blocs tenim a diferents representants que aportaran punts de vista molt diversos. I aquesta és la intenció d'aquesta sessió. Jo en cada bloc els aniré presentant. Moltes gràcies per endavant a tots els ponents d'avui, per la vostra generositat, perquè heu preparat aquesta sessió i per participar-hi desinteressadament. Estem molt contents, ahir ho comentava amb l'equip de l'Ajuntament i de l'Autònoma, del panell de luxe que avui tenim. I com ara també comentava el senyor Monells, estem a punt per disfrutar aquestes dues properes hores aprenent molt de vosaltres. Llavors, anirem molt justos de temps, perquè la sessió d'avui és com molt esportiva, és molt cronometrada. Haurà de ser molt àgil i bueno, jo tinc un rol que espero que no sigui desagradable d'haver d'apressar ponents. Cada un té 7 minuts per màxim 8 per exposar idees força al voltant de tòpics diferents que anirem presentant. Llavors, ja, si us sembla, comencem ja amb el primer bloc de contingut, que és el que anomenàvem referents. Estem convençuts que partirà endavant amb èxit el projecte aquest, a Sabadell. Ens cal contextualitzar i emmirallar-nos també amb iniciatives relacionades i per això donem pas als tres primers ponents d'avui. Podem agrair per començar el secretari general de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, el senyor Figueres, la seva presència avui. Avui, que és un dia com una mica complicat, com estàvem explicant. No cal massa presentació al senyor Figueres. El seu coneixement del panorama esportiu català doncs, és molt vast. I li hem demanat que ens adreci algunes idees força sobre un tòpic en concret, que és el valor econòmic de l'esport a Catalunya, perquè aquest és un projecte que té una part social important, però també econòmica important, i pensem que és una bona manera d'entrar en matèria. Així doncs, endavant, senyor Figueres. Moltes gràcies, Roser. I aprofito per fer un agraïment inicial tant a tu com en el Marc Bonells i en les dues institucions que representeu, l'Ajuntament i l'Autònoma, per agrair tots els ponents, tots aquests 12 ponents dins els quals m'incloc, que formarem part d'aquesta primera jornada
i en especial en el company diputat delegat d'Esports de la Diputació, en el David, i també en l'Emilio, com a, diguem, recentment, entre cometes, estrenat responsable de l'Institut de Recerca de l'Autònoma, que crec que és una bona notícia pel país que hagi aquesta nova institució. No? Bé, en qualsevol cas, diguem, una mica responent en aquest primer bloc d'intervencions, doncs jo faré una mica l'exposició des de la perspectiva Covid. Per què ho dic? Perquè doncs, és veritat que aquesta pandèmia ens ha canviat a tots, diguem, el que podíem tenir planificat o més o menys assenyalat en el mig i en el llarg termini. Hem tingut, sobretot, notícies negatives al voltant d'aquesta doncs, pandèmia, però realment hem tingut algunes de positives. No? I què vull dir amb això? Doncs que alguns processos s'han accelerat a causa de o gràcies a aquesta situació nova per tothom. No? Tradicionalment, a Catalunya, diguem, la visió que s'ha tingut a nivell macro de l'esport ha sigut una visió, diguem, molt marcada pel que és el teixit esportiu i en clau esportiva, eh? I com deia també el Marc en la seva intervenció inicial. I des de fa uns anys, doncs, que també s'està intentant donar aquesta visió, diguem, no tant estrictament a nivell, diguem, d'esport-salut, de pràctica esportiva de la ciutadania, ni també, doncs, resultats de competició, sinó completar-la amb tot el que és el pes econòmic de l'esport, no? En aquest sentit, ja fa ben bé una dècada que hi ha iniciatives que han anat, jo diria, cristal·litzant, com és, per exemple, la pròpia creació de l'Indescat, del clúster de l'esport de Catalunya, i que ho porto, doncs, avui, en aquesta clau Covid que us deia, doncs, perquè arrel, diguem, del tancament forçós que hi ha hagut d'instal·lacions esportives doncs, durant el mes de novembre arreu del país, hem tingut l'oportunitat de que per primera vegada, diguem, com a administració esportiva del país, per tant, com a Secretaria General de l'Esport, poder posar en pràctica el treballar mesures que unifiquin per primer cop el que és el sector esportiu més clàssic, l'associatiu o sense ànim de lucre, i també el sector esportiu, en aquest cas, empresarial. No? Ha sigut una primera pràctica que confio doncs, que, de moment, ha iniciat bé, confio que també acabarà bé d'aquí a final d'any, i que ha consistit doncs, en posar a disposició del sector doncs, 25 milions d'euros per compensar aquests costos econòmics del tancament esportiu sense discriminar si el qui opera la instal·lació era amb ànim de lucre o sense. No? Per què poso aquest exemple doncs, a l'inici de la intervenció? Doncs, com deia, per intentar compartir i explicar que a poc, des de tots els àmbits, tant des de les administracions públiques com també des del propi sector esportiu, anem prenent consciència de que junts sector, junts profit i non-profit, i junts públic i privat, doncs tindrem més força a l'hora de significar-nos doncs, en el que és la presa de decisions de qualsevol tipus en la societat. No? En aquest sentit, doncs, una segona línia de referència que voldria compartir, que és que el pes esportiu, doncs, el pes econòmic de l'esport a Catalunya, no? Doncs, se situa des de fa uns quants anys al voltant del 2%, en funció de la font que s'estudia i si estem parlant de producte interior brut o de valor afegit brut, doncs, pot variar alguns punts, però en tot cas estem parlant doncs, de un 2% que en xifres absolutes ve a ser una producció i una generació de 5.000 milions d'euros, per tant, no poc, i un sector que, a més, ocupa més de 100.000 persones, diguem, en tot el que és la pràctica esportiva, la gestió d'instal·lacions, la pròpia empresa i la indústria esportiva. Per tant, unes xifres que cada cop, doncs jo diria que és més important que puguem posar en valor perquè, diguem, puguem canviar aquesta manera tradicional d'entendre l'organització del nostre producte interior brut i, per tant, que l'esport també tingui el pes que s'hi refereix. No? Una tercera línia, diguem, argumental doncs seria també que en aquesta fotografia molt global del que és el pes de l'esport en l'economia del país, doncs l'enfocament en aquest cas de l'esport com a motor econòmic de territoris també va prenent cos i crec que és bo que hi aprofundim, no? Això serveix tant per zones, és a dir, em puc referir, per exemple, al que són doncs, les zones de muntanya, on l'esport està tenint un paper cada vegada doncs, més complementari en la dinamització econòmica al costat de les activitats tradicionals, i per tant, doncs, al costat del que són les activitats més agrícoles i ramaderes de sector primari, s'hi està incorporant també doncs, una petita indústria esportiva
que a més és molt fàcilment adaptable a les característiques del territori, no? Per tant, duent a terme activitats esportives de muntanya respectuoses amb el medi ambient, que poden ocupar, diguem, no de manera intensiva, sinó doncs, en petita i mitjana empresa, però no només en regions del país, sinó també en les ciutats. I amb això doncs, acabaré aquesta introducció. És a dir, si entenem Catalunya doncs, com una xarxa de ciutats que estan interconnectades entre elles, crec que pren molt sentit que doncs, l'esport també esdevingui un dels motors econòmics a l'hora de generar ocupació i d'incentivar l'emprenedoria i la creació de noves empreses, en aquest cas a nivell local, no? Per tant, i això doncs, pren molta relació amb la iniciativa que des de Sabadell s'està impulsant i que avui d'alguna manera doncs, posem de llarg, no? Perquè doncs, Sabadell, que no comença de zero, com heu dit, sinó doncs, que té unes xifres esportives envejables, i ara m'hi referiré, doncs crec que aquí hi ha un molt terreny a guanyar, hi ha moltes oportunitats i molt potencial a desenvolupar. Crec que és important, a més, que això es pugui fer com s'està fent, amb iniciativa pública, de la mà de totes les administracions i, sobretot, també de la iniciativa privada, i que, a més, s'enfoqui doncs, també en aquesta, diguem, línia de... Veig la foto que té en Marc Monells al darrere, no? De l'àmbit del turisme, no? De l'esport com a pol d'atracció de gent que vingui en els nostres municipis i ciutats i que aquesta gent que hi vingui aquí doncs, hi pugui ajudar a dinamitzar l'economia. No? Per què Sabadell? Doncs, home, avui ho repassàvem amb el meu col·laborador, amb en Xavi Andreu. Home, si Catalunya és un motor, si l'esport és un dels motors econòmics del país, Sabadell és un dels motors econòmics de l'esport català. No? Les xifres que repassàvem, home, 210 entitats esportives, el tercer club més important de Catalunya, en aquest cas em refereixo al Natació Sabadell, tant en nombre de socis com també de referents en l'àmbit olímpic. El Centre d'Esport Sabadell, que ens ha retornat des de fa un temps, no?, en el futbol professional. També els dos grans clubs de tenis de la ciutat, no?, el Club Tenis Sabadell i el Cercle Sabadellers, la Joventut Atlètica Sabadell, l'Oar Gràcia en l'àmbit de l'handbol, o alguns noms propis de l'esport català, doncs, com és la pròpia Caral Castellet, en David de la Cruz o en Miguel Blanchard, doncs, que realment indiquen que el pòsit esportiu a la ciutat ve de lluny, és sòlid, i per tant aquest hub que vosaltres impulseu també ens pot servir una mica de referent perquè altres ciutats, altres nodes d'aquesta xarxa de ciutats que és el país, doncs s'hi puguin afegir. Cap un moment. Gràcies, senyor Figueres. Estava dient i no se'm sentia, que esperem anar en la direcció que estàveu apuntant. A continuació tenim la sort de comptar amb el senyor David Escuder, ja està aquí amb nosaltres. Ell és el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona i diputat d'Esports de la Diputació de Barcelona. I ens explicarà sintèticament una iniciativa molt interessant que s'està gestant, que és un hub també de l'esport especialitzat en Esport Tech a Barcelona i que per nosaltres és molt important conèixer per tirar endavant el nostre hub sabadellenc. I li donem la paraula. Endavant, David. Molt bé, doncs moltes gràcies. Prometo no, intentaré ser breu, perquè ja quan dic de prometo ser breu arribo la gent del meu entorn per entendre'ns, però en primer lloc sí que us volia felicitar per la iniciativa i agrair també la invitació. A més, em sembla molt important també la feina que esteu fent. Escolteu, tot ve realment a Ciutat, a Barcelona, d'una reflexió que ens vam fer el mandat passat, quan estava de comissionat, no? I parlàvem i miràvem dels grans esdeveniments, no?, internacionals, que picaven sempre a la porta de la ciutat, d'estar interessats a que fóssim seus. I vam arribar a la conclusió de, bueno, si som atractius pel gran esdeveniment, no?, també ho podem ser atractius per a un altre tipus d'esdeveniment, entre cometes, no? Érem conscients de que l'esport, de vegades, massa sovint, per part de les pròpies administracions, per part de propis a nivell polític, de vegades massa sovint és considerat únic i exclusivament com la pràctica, no?, de l'activitat física o com un esport i, per tant, tema que és molt menor.
I vam pensar i vam veure xifres al moment de la crisi econòmica passada de que sorprenentment o no tan sorprenentment l'esport havia aconseguit doncs, no només aguantar bé la crisi, sinó generar llocs de treball i de treball de qualitat, per tant, de contractes no temporals. Veient aquesta doble simbiosi, aquesta, per una banda, capacitat d'atracció de ser pol d'esdeveniments internacionals, de congressos, evidentment, també en altres àmbits, i d'aquesta potència encara no explotada de la capacitat de generar llocs de treball, per tant, de generar riquesa com a sector, ens hi vam posar a treballar. Hem anat fent com a formiguetes, la veritat, perquè són moltes hores les que portem i hi ha quasi anys no? Treballant amb això. Hem anat contactant amb empreses, petita empresa, mitjana empresa i gran empresa, que ja hi treballa o que ja hi fa i que, sincerament, el que faltava era una mica doncs, també cosir, liderar i projectar també l'esport dins de la ciutat, dins de, també la pròpia administració, com un motor econòmic, en aquest cas, a més, de recuperació econòmica. Aquest projecte ha agafat molta embrancida per una senzilla raó i és que, per desgràcia, en el moment de la pandèmia a Barcelona va haver-hi doncs un organisme intern de treball intern, que era el centre de recuperació econòmica de la ciutat, i es va considerar doncs, l'esport doncs, com un dels possibles motors també de recuperació econòmica de la ciutat i, per tant, també, evidentment, de la província i, per tant, també de país. No? Llavors, jo sense allargar-me més, perquè aquesta era una mica la intro no? que us volia fer, he fet un petit PowerPoint molt visual perquè per facilitar també el que volem fer, quin era el propòsit, que era el que us comentava, no? Barcelona com a espai de referència internacional en l'intercanvi de coneixement, talent, recursos i capacitats d'innovació en el món de la tecnologia i l'esport per millorar la competitivitat econòmica dels membres del Hub. Tot això dins del que són els objectius, perquè a més era molt clar dins dels objectius de l'Agenda 2030 i després quins són els 5 objectius estratègics que perseguim amb la idea. No? La transformació digital de les empreses i associacions esportives per a la seva excel·lència competitiva. Durant tota la pandèmia hem vist i ara encara hi estem parlant de que un dels fenòmens més importants és la digitalització de les empreses, però també dels clubs i de les entitats esportives de la ciutat. Jo crec que ha vingut per quedar-se i, per tant, hem d'estar absolutament familiaritzats amb això. En segon lloc, la creació i creixement d'empreses del sector esportec i la retenció del talent estem, tant femení com a masculí. Tenim la possibilitat, tenim l'espai, tenim les instal·lacions per poder fer possible. Instal·lacions que ja existien i que calien posar un altre cop en ordre i d'altres que possiblement recobren tot el sentit. Jo, a més, soc regidor d'un districte, que és el districte de Sant Martí, on hi ha, jo crec, que un dels barris en transformació que són model a nivell mundial i referent mundial, segur que l'heu sentit, que és el 22 arroba, no? El barri del 22 arroba dins del barri del Poblenou, Provençals i Maresme. I això, per què no? No? I treballem, per què no, el 22 arroba de l'esport, no? Per què no tenir un espai també, que després ho veureu, on puguem parlar d'això. Per tant, també això ens provocava acostar la innovació no només als esportistes d'elit, que és evident que ho veiem, no? Des de les bambes famoses del Kipchoge per batre i baixar de 2 hores la marató, com tots els aparells que des del propi rellotge que utilitzem els corredors, no? Les armilles per mesurar l'entrenament que s'estan tallant a dia d'avui, sinó també a nivell ciutadà, com us deia, escolar, per fomentar no? encara més l'esport i millorar també la qualitat de la pràctica esportiva. I, per tant, la derivada principal, la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes. També perquè tenim la capacitat de poder convertir-nos en un hub de referència de desenvolupament de l'economia, que és el que us deia, hem vist la possibilitat, tenim l'oportunitat i, per tant, anem a ello.
I per últim, perquè fem lligar esport, lligar empresa, lligar tecnologia i noves tecnologies, lligàvem també amb la consecució dels objectius de desenvolupament sostenible de la ciutat. Per tant, aquests són una mica els 5 objectius que ens van facilitar o que ens van marcar a l'hora de treballar. I aquí, també de forma molt gràfica i molt visible, una mica quin és el mapa de beneficiaris i també de protagonistes de tot això que estem treballant. S'ha fet tot una anàlisi de tot això que esteu veient aquí, amb més detall, evidentment, no? Veieu al mig del Barcelona Sport Tech Hub, però amb tot un ecosistema que va des de les pròpies universitats i administracions públiques. Evidentment, la Generalitat té un paper protagonista, com també l'ha de tenir iniciatives o projectes, com teniu vosaltres a Sabadell, els propis equipaments esportius existents, que crec que poden donar més de si, que poden aportar no només hores d'entrenament i d'activitat física, sinó també ser un laboratori precisament per posar en pràctica doncs, aquestes coses que us deia abans, no? De la tecnologia aplicada a la qualitat dels entrenaments i de l'esport. Evidentment, ser un pol d'atracció, i això què vol dir? Doncs també que tinguem el gran congrés de l'esport i que, per tant, siguem pol d'atracció no només d'empreses que es vulguin instal·lar a Barcelona, sinó també de no només viure del, no, del mobile, sinó també tenir el gran congrés internacional i ser els primers en fer un congrés internacional de l'esport lligat amb això, precisament. No? I, per últim, veieu una mica el que jo crec que ve a simplificar, resumir o concluir tota la feina, no? És el pla una mica ja de llançament, que l'hem estructurat en 3 fases i en 8 anys, que esperem que poder fins i tot doncs, una mica més ràpid, però que, bueno, que té la complexitat, com us podeu imaginar, que és molt important, amb els espais i les plataformes que ara mateix us estava comentant, que aniran lligats a diverses activitats. Per tant, tenim el hub d'innovació, ja veieu el diagrama, no? Amb una plataforma digital, evidentment, amb la seu del hub, una seu que hem pensat i que ja tenim ubicada per no només el que us comentava, que es faci competició i activitat esportiva, sinó que també sigui el punt i el cor del hub. I per últim, i també molt, molt important, les instal·lacions satèl·lit que a dia d'avui existeixen i que s'han d'anar ampliant. I poso d'exemple el que esteu treballant vosaltres, perquè jo crec que és ideal, que és doncs, la incubadora de l'Estadi Olímpic, per tant, ser la primera ciutat que reconverteix un estadi olímpic, que normalment ja sabeu les complicacions que tenen de trobar una activitat que sigui una activitat ordinària, que no sigui només lligada al gran esdeveniment o al gran concert, sinó que tingui una activitat diària, una vegada que no tens un club que fa vida, com va ser el Real Club Esportiu Espanyol, quan va decidir que marxava, doncs, evidentment, l'estadi olímpic va patir aquest desús o aquest ús només lligat al tema més cultural o temes d'esdeveniments esportius molt concrets, el teníem al davant. Vull dir, teníem el gran espai, l'espai més simbòlic. Si fa 28 anys, 29, els Jocs Olímpics van ser un punt d'inflexió, jo crec que a la ciutat i al conjunt del país i de l'Estat, doncs per què no tornar a generar un punt d'inflexió en aquest estadi com a incubadora. Les instal·lacions esportives, moltes d'elles, com el que ara sentia el secretari general parlant, doncs, evidentment, el centre del rendiment, jo crec que és un lloc que s'ha de poder aprofitar i que segur que la Generalitat està en línia per poder donar també un ús o complementar l'ús actual i el que us deia, no? De municipis que cada vegada més, jo crec que molt encertament, i evidentment Sabadell, com ara es deia, jo crec que tenia una potència i una capacitat brutal també d'atracció, de talent, de competició, d'esport, i això s'ha d'aprofitar. Les universitats, escoles de negoci, com veieu, cada vegada són més les universitats que tenen postgraus, que tenen màsters lligats també a la gestió de l'esport i també s'hauria de fer, sí, amb això, les instal·lacions de Barcelona Activa, que ja a dia d'avui ja funciona, jo crec que és un model que ha sigut replicat arreu del món, no? I per últim,
espais tan, tan importants com el BISC, el Barcelona International Selling Center, que jo crec que ha de ser, no, un dels referents també en quant al que nosaltres aquí parlem del pavelló blau i de l'economia blava, doncs jo crec que ha de ser un dels punts culminants referents precisament d'aquest hub lligat als esports nàutics, perquè tenim, jo crec que l'equipament més important, l'espai i el centre del rendiment més important dels esports nàutics possiblement d'Europa. Tota aquesta suma, tot això li faltava, jo crec que el punt aquest de cosir, de voluntat política, evidentment, de que els polítics no lligats a l'àmbit esportiu, que ja sabeu que ens costa molt, doncs que s'ho creiessin i que apostessin, com van apostar en el seu moment, que les empreses, petita empresa i moviments lobbies com Indescat, per exemple, que no he parlat, doncs que ja havien començat, ja tenien també un embrió de feina, però d'altres que per lliure també anaven fent, necessitaven un petit lideratge per tot això, doncs tenir un espai físic, un espai, evidentment, també digital, no podia ser d'una altra manera, virtual, i començar a caminar. Buscant també, i jo crec que és molt important, quina ha de ser la governança de tot això. Perquè, evidentment, el municipi arriba on t'hi arriba. Però, a més, jo crec que el millor exemple o la millor de les maneres d'això tirar endavant és aquesta complicitat, és aquest partenariat público-privat que ens ha fet grans a tots, no? I totes, i que jo crec que a dia d'avui és necessari per tirar endavant. Per tant, quina és la governança de tot això? Jo crec que dona per fer una nova xerrada, però crec que ha d'haver un lideratge primerenc, evidentment, amb una inversió primerenca per part de l'administració pública i després, evidentment, un acompanyament al sector privat perquè sigui la punta de llança de que el projecte comenci a caminar. Aquesta seria una mica molt resumit, perquè és una forma molt resumida d'explicar quin era el nostre objectiu, què hem fet, en quin és el moment que estem ara i quins són els reptes de present ja, més que de futur, de present en aquest sentit. Moltes gràcies, senyor Escudé. A vosaltres. Potser ha estat resumit, però molt concís, molt clar. És un projecte molt interessant i per Sabadell, per descomptat, un referent. Llavors, no sé, aquest gràfic que expressàveu, els satèl·lits aquests, no? Hub de hubs, esperem que Sabadell també hi sigui integrat. Moltes gràcies. No, això, el projecte aquest tindrà èxit si només és un projecte de ciutat, de Barcelona, aquest projecte no té molt de sentit. Clar. O té un sentit molt parcial. No té cap sentit que Sabadell, que és una de les grans capitals d'esport, però no només de Catalunya, vull dir, m'atreviria a dir de l'Estat, no tingués una especialització o un propi hub que vingués a complementar el general, que per qüestions geogràfiques o perquè tenim la instal·lació que tenim aquí derivada dels Jocs Olímpics o perquè tenim un espai com el 22 arroba, esperat, no? O empreses. Jo tenim una de les grans empreses que la gent no coneix, Roser, que és Atos. Atos és l'empresa informàtica més important al món a nivell informàtic lligada a l'esport. És l'empresa que retransmet i que digitalitza els Jocs Olímpics. Olímpics, Paralímpics, del Mediterrani, és igual, asiàtics, tot això. És una empresa que té seu ara mateix el 22 arroba. Llavors, aquí sumem tots i construïm tots i totes. Per tant, evidentment. No et sentim, Roser. A la propera sessió convidem Indescat, ja tenen l'agenda reservada, absolutament imprescindible. Serà una sessió molt més tècnica. I a la tercera convidarem a Atos, que tenim una sessió amb empreses. Moltes gràcies. Només comentar-vos que a Sabadell també partim d'un cert mapa de capacitats, tot i que no hem tingut el projecte per invertir-hi a fons. I per acabar aquest bloc, serà molt interessant escoltar el senyor Ramon Gras i el Fernando, que és del seu equip. El Ramon és investigador a Harvard University i és cofundador d'Aritian, que és una consultora que es dedica justament a fer anàlisis de ciutats innovadores a tot el món. Ens aportarà un cert punt de vista internacional,
però en canvi és que tenim una sort tremenda que Caritien ha dedicat ja esforços a fer anàlisi de competències i de capacitats d'innovació del nostre territori i en concret també de Sabadell. Serà molt interessant la seva presentació. Endavant, Ramon. Molt bon dia, Roser. Procediré a compartir pantalla. Un segon. Podeu veure la imatge? Sense problema, espero. De moment no la veiem, Ramon. A veure. I ara? No. Ara potser, oi? Ara sí. Molt bé, genial. És un plaer ser avui amb tots vosaltres. Procediré a explicar sintèticament algunes de les conclusions de l'estudi que hem fet de l'àrea de Sabadell, Llinyà Vallès. Primer dic que l'equip de lideratge d'Aretien i de recerca d'innovació urbana de Harvard el lideren tres persones, Jeremy Burke, Fernando Yu i jo mateix. I avui faré jo la presentació perquè havia de ser en català, però hem dirigit el projecte als tres. Comentar que hem estat treballant amb els quatre ajuntaments de Sabadell, Barberà, Cerdanyola i Sant Quirze del Vallès i també amb Castellar del Vallès per una anàlisi de tota aquesta zona del Vallès Occidental pel que fa a l'ecosistema d'innovació. L'objectiu una mica era identificar les fortaleses i febleses pel que fa a les àrees tant de recerca com de transferència de coneixement com de producció industrial, no? Per veure quins sectors d'indústria es poden reforçar perquè el dia de demà el territori de Sabadell sigui competitiu, no? I avui ens centrarem específicament en una petita pinzellada d'algunes de les principals conclusions de l'estudi i després passarem també a comentar algunes oportunitats que veiem pel que fa a la tecnologia en el camp de l'esport, el desenvolupament tecnològic i de la xarxa de coneixement en el camp de l'esport, no? Hem fet una anàlisi amb tres sistemes, com sempre fem, xarxa de talent, xarxa d'indústries i xarxa de disseny urbà, perquè són els tres sistemes que ens permeten desenvolupar l'economia d'un territori, no? Pel que fa a la xarxa de talent, dic que hem fet un diagnòstic de les tres fases principals de la innovació: la recerca, que és la creació de noves idees, nous potencials productes i serveis, especialment en el món acadèmic i de la recerca i la investigació; la transferència de tecnologia o de coneixement, que són tots aquells esforços dedicats a convertir aquestes noves idees en un producte o un servei escalable i distribuïble en el territori; i, finalment, la producció en massa, no? I això ens ha permès analitzar l'àrea de Sabadell pel que fa a les tres fases de la innovació, les companyies ja referenciades, així com també quin és el producte de la innovació que produeix, no? Patents, invencions, nous productes i serveis. Després nosaltres podem segmentar, entre altres podem analitzar, per exemple, el sector de l'esport o dels productes de l'esport o del sector tèxtil associat a activitats esportives, etcètera, no? Això ens ha permès identificar les fortaleses i febleses dels diferents municipis i, en particular, de Sabadell, veiem que concentra, evidentment, les tres universitats principals en aquesta àrea, tant ESDI, de disseny de productes industrials, com el Prat d'Aulí, de la part biomèdica i mèdica, com, finalment, també l'Autònoma, en la seva delegació de Sabadell, unit a l'Autònoma de Cerdanyola. I la transferència de tecnologia està concentrada entre Sant Quirze i Sabadell i les manufactures intensives, sobretot a Sabadell i Barberà del Vallès, no? Però volíem fer una primera pinzellada del diagnòstic que hem fet. Després, això com es pot substanciar? Doncs el que proposem nosaltres és que Sabadell pot acabar sent un centre neuràlgic del suport a la indústria de l'esport si al voltant de la, sobretot, a la zona est de la ciutat, al barri de Covadonga, no? La zona de la Gran Via, proper al riu Ripoll, doncs s'hi fa una activitat de concentració urbanística, com si diguéssim un petit 22 arroba, no? Un petit districte d'innovació. Com nosaltres hem analitzat 50 districtes d'innovació als Estats Units i 55 a Europa, i ens ha permès comprendre quins són els criteris de tipus urbanístic i d'activació econòmica necessaris per tenir èxit, no? En aquest cas, el que proposem és una densificació i una reurbanització, una activació urbanística del districte de Covadonga, a la zona est de Sabadell, on es tripliqui la densitat d'empleats de 5.000 a 12 o 15.000 i que hi hagi una concentració d'activitats intensives en coneixement, no?
Perquè fa doncs, a les fortaleses industrials de la ciutat de Sabadell, hem fet una anàlisi per sectors d'indústria, on en aquest gràfic de xarxes identifica quins sectors d'indústria tenen un avantatge comparatiu en el territori. No? Els nodes que estan activats són sectors d'indústria que tenen un avantatge comparatiu, en aquest cas, en cadascuna de les quatre províncies catalanes, i centrant-nos en Barcelona, veiem que, evidentment, hi ha una fortalesa específica del sector industrial, automobilístic, farmacèutic, alguns sectors de l'electrònica i del sector textil. I després hem fet aquesta anàlisi molt més territorial en les diferents ciutats com Cerdanyola, Sabadell, etc. No? Aquesta és l'anàlisi territorial de la ciutat de Sabadell. A l'esquerra veieu quins nodes d'indústria tenen un avantatge comparatiu en el territori, que són aquests que estan activats, i a la dreta veieu la distribució. Doncs, evidentment, hi ha el sector de fluidra, amb les piscines, i de sector doncs, de vaixells petits i d'estructures de plàstic de tipus industrial. També hi ha una part del sector textil, un sector de l'electrònica, etc. No? I això el que ens permet és filtrar aquells sectors dins d'aquest camp que té un avantatge comparatiu que estan estretament vinculats amb el sector de l'esport. No? Hem fet una categorització en quatre quadrants de les indústries presents en el territori per fer una especialització intel·ligent de cara al futur i un rànquing de quines serien les indústries objectiu de cara al futur, tant en el sector tèxtil, de polímers, de plàstics, producció industrial avançada, metalls avançats, etc. I en particular podem filtrar aquells que estan més vinculats amb el sector de l'esport, les activitats de lleure i activitat física. Finalment, pel que fa a com enfortir la xarxa urbanística per poder concentrar en aquesta zona est de la ciutat, al voltant d'aquests tres universitats, tres centres d'iniciativa emprenedora i de recerca aplicada, i també doncs, que atreguin companyies, start-ups, empreses tecnològiques, empreses avançades intensives en coneixement, i hem fet unes primeres pinzellades d'anàlisi geoespacial, doncs, de com facilitar l'accessibilitat, no? En el futur districte d'innovació de Covadonga, com facilitar doncs, que hi hagi una riquesa doncs, de centres de lleure, de restaurants, d'oci, perquè el barri sigui atractiu i generi prou massa crítica com perquè es pugui considerar un centre industrial. No? Llavors, en aquest districte el que proposem és fer-hi tres centres d'innovació, que alguns ja estan previstos en les tres universitats, un centre de transferència de coneixement vinculat a ESDI, de la Ramon Llull, un centre d'innovació a la Nou Bocer del Parc Taulí, més de la part mèdica, i finalment de l'Autònoma, doncs un centre d'iniciativa emprenedora. La idea seria que pel que fa a l'esport, cadascun d'aquests tres centres de transferència de coneixement vinculats a les tres universitats tinguin un coneixement de quins són els sectors d'indústria que poden establir contactes amb la universitat per fer un pipeline de transferència de coneixement. La recerca, transferència de coneixement en aquests centres d'innovació que diem i, finalment, la producció industrial i de coneixement en massa que es produeix doncs, a l'àmbit del voltant de Sabadell. I per fer això hem fet una anàlisi de dades per les tres universitats de quins sectors de recerca aplicada estan vinculats amb el teixit industrial d'aquests territoris pel que fa a les indústries, subindústries, massa crítica pel que fa a número de companyies i número d'empleats i després un primer diagnòstic del nivell de sofisticació d'aquestes indústries a dia d'avui. No? Això és vàlid, aquesta anàlisi que hem fet, tant per l'Autònoma com per ESDI, com per al Parc Taulí. Evidentment, pel que fa a l'esport, el Parc Taulí es podria centrar en la part de l'educació física i la part més de la salut de les persones. ESDI es podria centrar més en la part de disseny de productes industrials vinculats amb l'esport i l'Autònoma, doncs, també tecnologia i anàlisi de dades vinculat doncs, a transformació digital en el sector i d'anàlisi de dades i Big Data i intel·ligència artificial aplicada doncs, al sector de l'esport. No? I com aquests tres centres de coneixement estan tots al voltant doncs, de la zona de la Gran Via i del districte de Covadonga, és una oportunitat molt gran doncs, per fer-hi un petit hub intensiu en coneixement. I què veiem? Que totes les fortaleses tradicionals de Sabadell, tant el sector tèxtil i derivats, el sector dels plàstics i polímers, el sector de l'electrònica i el sector del metall, hi ha subsectors dins d'aquests camps d'indústria que tenen una aplicació directa en l'esport i que si es relliguessin molt més fortament amb les tres universitats i específicament amb l'Autònoma al voltant d'aquests centres, es podria fer un triangle de la innovació de l'esport amb Sabadell com a epicentre, l'Autònoma i el Parc Científic de Cerdanyola com a centre també de coneixement i també el centre del rendiment de Sant Cugat, que està ben proper i que pot ser proveir d'alguns doncs, centres d'esport doncs, per fer servir de base. No? I bàsicament són les primeres pinzellades que volíem fer amb aquesta sessió de matinals d'innovació, que especialment per nosaltres avui són les 6 del matí aquí a Boston, o sigui que hem fet un petit esforç extra per poder compartir la presentació amb vosaltres. Moltíssimes gràcies una vegada més, Ramon, Fernando. I, bueno, és espectacular aquest treball vostre, permet realment
pensar que podem tirar endavant, que tenim molta consistència de context. També amb les intervencions del senyor Escudé i Figueres hem vist que tenim tots uns referents amb els quals també aliar-nos, no? Molt bé, molt bé. Tanquem aquest primer bloc i passem en el segon, que aterrem una miqueta més. Després d'haver vist això és possible, tenim capacitats per fer-ho i tenim un marc relacional molt potent. Passem ara a especificar més clarament què és el que volem, quina és la visió d'aquest Sport Hub a Sabadell. I ho farem amb tres experts que avui ens acompanyen. El primer és Emilio Fernández, que és el director de l'Institut de Recerca de l'Esport de l'Autònoma. El segon és en Joan Casanovas, que segur molts coneixeu. És patró de la Fundació per la Indústria, entre moltes altres coses. I també tancarem aquest bloc de visió amb l'Oriol Vega, que és assessor de l'Ajuntament de Sabadell. Comencem doncs amb l'Emilio, que ens presentarà una ponència titulada El Sabadell Sport Hub, recerca, innovació i comunicació a la ciutat de Sabadell. Endavant, Emilio. Muchas gracias, Roset. Muchas gracias por la invitación. La Universidad Autónoma quiere continuar, como ha señalado ya Sabadell, integrada en el territorio y absolutamente abierta a este tipo de iniciativas. Nuestra participación a través del Instituto de Recerca del Sport, que tengo el placer y el honor de dirigir, pues involucración en este proyecto es absolutamente incondicional. No vengo a hablar de lo mío, vengo a hablar del Sport Hub, pero dejadme que os cuente alguna pincelada. El Instituto de Recerca del Sport es un centro de investigación de transferencia de formación de posgrado que reúne a 41 investigadores senior de la Universidad Autónoma de Barcelona, investigadores multidisciplinares. En septiembre de 2022 lanzaremos nuestro programa de doctorado en ciencias del deporte, en el que ingresarán muy pocos estudiantes, 10. En las líneas de investigación tenemos comunicólogos, tenemos ingenieros de informática, tenemos profesores de educación física, tenemos gente de traducción, tenemos gente de economía, tenemos gente de derecho, de muchas áreas que miran solo hacia el deporte, entendido el deporte como innovación. Es nuestro gran reto romper estas lindes disciplinarias. Y os quiero contar, veréis, ¿de qué me está hablando este señor? Os diré que tiene que ver con a lo que venimos a hablar hoy. Esperamos crear un producto único, porque hay que reivindicar el gran valor de la unicidad, de lo único, de lo distinto, ¿eh? Porque hay muchos doctorados en el mundo que tienen que ver con deporte vinculado a las ciencias del deporte tradicionales, pero nosotros lo haremos desde un instituto que mira a la interdisciplinariedad y a la transdisciplinariedad. Y con el Sport Hub de Sabadell debemos pensar en lo mismo, debemos jugar al tema de la unicidad, de lo único, en qué cosas es buena la ciudad de Sabadell, en el ámbito relacionado con el deporte. Es un valor de la unicidad de reivindicar, de apostar por aquello que en Sabadell hacemos bien, sobre el tema de industrias innovadoras del deporte. Voy a estructurar esta charla definiendo algunos conceptos, ¿eh? Vamos a ver qué vemos nosotros desde el Instituto de Recerca del Sport como una idea de hub. ¿Qué consideramos o de qué va el tema de la investigación? ¿De qué va el tema de la transferencia? ¿Sus relaciones? ¿Qué es la innovación? ¿Qué es un elemento fundamental? ¿Será un elemento fundamental del hub del Sport? ¿Y cómo se comunica todo esto? ¿Cómo se cuenta todo esto al público? Sobre la idea de hub. Detrás de la idea de hub está la idea de sistema. La idea de interacción entre actores, de interconexión entre la universidad, la investigación, los clubes deportivos, los emprendedores y las industrias existentes, las administraciones. En un hub, el todo es mucho más que la suma de las partes. Esa es la virtud del sistema y la virtud de los hub, porque los hub deben estar vivos. Se recolocan los diferentes actores ante el cambio y además sería muy bueno que su organización fuese de abajo a arriba. El hub como sistema de diferentes actores que interactúan es necesariamente flexible. Debe estar preparado para el cambio y poder integrarse e interactuar con otros hub regionales superiores para poder integrarse con el hub de Barcelona, otros hubs europeos, ¿eh?
es una cuestión fundamental y ha de pensar a lo grande, ha de pensar en una proyección internacional y en reivindicarse como únicos. Vamos a la idea de investigar. Todos damos por entendido qué es investigar. Investigar está orientado siempre, siempre, a la resolución de problemas de cualquier tipo, problemas filosóficos o problemas prácticos. Aquí nos interesan los problemas prácticos. El hub necesita de una integración entre sector productivo e investigación aplicada. Ya sé, ¿eh? Es muy generalmente hablar de esto. La transferencia es quizá el lugar donde, en el que confluye y confluirá la universidad autónoma, las universidades en general, el sector productivo y el hub. Es en el territorio de la transferencia donde nos encontraremos todos. La idea importante de traer a los mejores, una idea de sociedad abierta ha de estar detrás del hub. En el hub deben estar los mejores. Vincular a los mejores en el hub ha de ser fundamental. Una idea de meritocracia. Una visión de sociedad abierta. En Holanda traen a los mejores siempre. Mejores para la investigación y para el emprendimiento. De China, de la India, de donde sea, los mejores. Porque la competencia es global y el mercado de Sabadell tiene que ser necesariamente global. Vamos a ver el concepto de innovación. ¿Qué significa innovación? Hablamos de innovación constantemente. Pero la innovación, ¿cuál es el significado de este concepto y de los actos que hay detrás del concepto de innovación? Innovar es una acción y un efecto de crear algo. Detrás de innovar siempre está la idea de crear. In viene de estar en, y novus viene de lo nuevo. El motor de las sociedades del capitalismo avanzado en el que jugamos todos y todas ahora mismo, el motor del capitalismo avanzado es lo nuevo, es la innovación. Los smartphones, teléfonos de hace un año son ya viejos. Una industria que está innovando constantemente, por ejemplo, y de la que es especialista Sabadell, históricamente ha sido especialista, es la industria textil y la industria de la moda. La moda es un ejemplo constante de innovación. La moda se basa constantemente en lo nuevo, en la innovación. Es el modelo Inditex, piezas nuevas de ropa cada 10 días, la innovación constante. Pero ojo, innovar no es crear cosas nuevas de usar y tirar. Innovar es crear valor añadido. Lo que nos interesa en Sabadell, y todos coincidiremos, todos y todas, es crear valor añadido. Hay una frase de un autor alemán, quizá poco conocido, que se llama Jan Jepser, que curiosamente fue el primer traductor de Federico García Lorca al alemán. Y dice, para crear lo nuevo hay que conocer lo viejo. La innovación es generalmente un proceso acumulativo, pero también hay excepciones al respecto. Y finalmente, para finalizar, comunicarlo todo, comunicar el hub. Comunicar se relaciona muy estrechamente con innovar. O innovar se relaciona con comunicar, porque la innovación siempre tiene un componente no pequeño de comunicación, porque la comunicación, lo susceptible de ser comunicado, es generalmente lo nuevo. En el significado de noticia está impresa, en el ADN de la noticia está impresa la idea de lo nuevo. Es necesario crear un relato de las cosas, del hub en este caso. Para que existan las cosas para la gente, para la sociedad, es necesario contarlas. Hay que hacer las cosas muy bien, por supuesto, lo primero, hacer las cosas muy bien. Y después, contarlas. Porque si no creamos el relato, si no lo contamos, es como si no existiese. Eso es cierto y eso es una realidad, una verdad de perogrullo. Pero no es menos cierto que hay que hacer algo, tener algo antes siempre de comunicar. Si se comunica sin tener algo, se pierde atención y se pierde credibilidad de cara al futuro. A la hora de comunicar, competimos frente a miles, frente a millones de estímulos, diría yo. La comunicación hoy es una economía porque es la gestión de un recurso escaso que es la atención de la gente. La gente está atenta a muchas cosas, a muchas televisiones, a muchas redes sociales, a los WhatsApps de los teléfonos, etcétera, etcétera. La comunicación, la clave de la comunicación es conseguir concitar, reunir la atención de la gente por un momento. La comunicación del hub del Sport de Sabadell ha de ser como el propio hub.
ha de ser integral, ha de ser sistémico, ha de pensar en todos los medios, en una idea de medios de comunicación donde todos los medios, los viejos y los nuevos, se retroalimenten. No pensar solo en la televisión, no pensar solo en TV3, no pensar solo en las locales, sino pensar en los medios tradicionales complementados con las nuevas redes. Las nuevas redes, teniendo en cuenta que todos ellos son complementarios y forman parte de un mismo sistema. Teniendo en cuenta que cada nueva red tiene su propia especificidad, que los mensajes han de estar adaptados a esas especificidades, para dirigirnos a un gran público. Y para finalizar ya, Rusé y querida audiencia, una rápida recapitulación. Hemos hablado de una idea de... Pero rápida, Emilio. Con un funcionamiento sistémico, un funcionamiento interconectado, que debería ser flexible y debería ser adaptable y debería ser abierto. Hemos hablado de innovación como asociado a la investigación, la innovación que constituye crear lo nuevo, adentrarse en lo nuevo, que es una de las claves de las sociedades actuales, que solo consumen lo nuevo. La innovación tiene dentro de sí una idea de comunicación, y comunicar también de forma sistémica, en todos los soportes, buscando las complementariedades. No comunicar mucho, no saturar, porque podemos caer en el ruido y en la falta de atención. Muchas gracias por la vuestra atención. Moltíssimes gràcies a l'Emilio Fernández, director de l'Institut de Recerca de l'Esport i professor de Comunicació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell ens parlava de xarxes i aprofitem per animar-vos a tots. Tenim un hashtag que és SBD, de Sabadell Sport Hub, tot junt. I fins ara ja tenim força soroll a les xarxes. Tots els participants, sigueu lliures de també publicar amb els vostres perfils de Twitter. I com que ens deia també que lo viejo és la base per la innovació, escoltem ara molt atentament la propera ponència, que ens parla d'un camí, que ens parla de lliçons apreses a la ciutat de Sabadell en relació a aquesta voluntat d'aixecar un clúster o un hub lligat a l'esport. El senyor Joan Casanovas, patró de Fundació per la Indústria, té molt aquestes claus del passat i, per tant, és una persona o un representant dels molts que podeu estar avui aquí que ens poden ajudar justament a arribar al futur amb reconeixement de què hem après en el passat. Endavant. Moltes gràcies per ser aquí, senyor Casanovas. Hola, bon dia. Moltes gràcies. Doncs bon dia a tothom. Intentaré que la meva presentació sigui el més breu i ajustada al títol que tenim. Primer us he d'explicar el camí. I per iniciar la meva intervenció ho farem un fragment del poema de Nadal de Josep Maria de Sagarra, que penso que resumeix a la perfecció el viatge que han pres el Sabadell Sport Hub. I diu així: un camí, quina cosa més curta de dir, quina cosa més llarga de seguir. Cap guru d'estratègia hagués pogut resumir millor la dificultat que ha representat endegar un projecte com aquest i poder arribar a on som avui. La idea inicial d'aquest projecte va néixer pels vols del mes de setembre del 2014. Fa un moment veia les transparències i diapositives que ens presentaven David Escuder de KPMG i veig que posava sota 2020. Vol dir que nosaltres el 2014 ja vàrem començar aquest camí. La motivació sorgia de l'anàlisi de la situació existent a Sabadell, de l'observació del seu declivi com a ciutat industrial. Havia sigut pionera en el món del tèxtil, potent en el sector metal·lúrgic, disruptiva en el sector de les tecnologies de la informació, en els serveis bancaris i en el comerç, i referent en els àmbits de la cultura i de l'esport. Però la crisi del tèxtil, sumada a la crisi financera, varen fer estralls en l'economia i en la societat de la ciutat. L'objectiu en aquell moment era cercar una resposta resilient de dinamització de la ciutat que impulsés de nou el seu creixement econòmic i social. Pels voltants del 2014 ja es parlava de la necessitat d'un projecte de ciutat. Els debats voltaven sobre la necessitat de reindustrialitzar de nou Sabadell. És un fet ben demostrat i palès que la indústria és el sector econòmic que més creixement i més ocupació de qualitat genera. També és especialment menys cíclic i, per tant,
més estable que el sector primari o que el sector de serveis. Però tornar al sistema industrial preexistent per nosaltres ja no era una opció que tingués cabuda en el model econòmic vigent. Era una cosa obsoleta. Calia trobar un nou camí de reindustrialització a partir de les realitats existents. S'havia de plantejar un nou paradigma industrial que es pogués desenvolupar a partir dels actius i recursos materials limitats amb els quals disposava la ciutat i l'economia local. Però comptant també, i amb menys limitacions en aquest cas, amb els recursos immaterials dels que també la ciutat disposava. D'aquesta manera es van identificar aquells actius substancials que ja teníem a Sabadell. Primer, l'esport com a concepte i en tota la seva cabuda, la pràctica esportiva, les entitats del món de l'esport, les instal·lacions esportives, els socis i els seus usuaris. Segon, la Corporació Sanitària del Parc Taulí, com a institució sanitària de recerca de referència a Catalunya en el món de la salut. Tercer, el coneixement local adquirit en la pròpia tradició industrial i emprenedora de les empreses de la ciutat, tant en l'àmbit de la producció i la manufactura com en la transformació de materials, la innovació i el disseny, així com en la comercialització i en l'exportació de béns i de serveis. Quart, la capacitat de transmissió de coneixement via el món de la formació i l'educació en centres universitaris locals, com la UAB, la UPC o la ESDI, que ja s'han mencionat prèviament. Cinquè, un teixit local d'entitats econòmiques, socials, educatives, culturals i esportives amb una llarga tradició de participació entre elles. Sisè, actius físics, immobles i instal·lacions públics i privats, tant en ús com en desús, però aquests darrers, en molts casos, susceptibles de ser utilitzats per a nous usos com a serveis privats, concessions o com a bé públic. Setè, indrets de la ciutat susceptibles de millora, com és, per exemple, el cas del Ripoll i tot el seu entorn. Per tant, calia posar en comú tots aquests actius i cercar les sinergies que podien sorgir d'entre ells. Aquest era el repte de la nova industrialització de Sabadell amb un objectiu clar: crear, en aquell moment, el que en dèiem, un clúster de l'esport, la salut i la innovació com a motor per a l'impuls del desenvolupament econòmic i social de Sabadell, potenciant l'emprenedoria i la creació de llocs de treball i que pogués acollir talent de fora, així com generar talent propi a base de reforçar els centres de recerca universitaris existents. Com que la proposta tenia sentit, es van explicant a diverses persones i entitats de la ciutat. Estem parlant dels voltants del 2015 i 2016 que es feia aquest treball. En aquell moment a tothom li semblava una idea extraordinària. Tothom que ho escoltava, i que podria ser un gran projecte de ciutat i que permetia a la vegada incidir de forma transversal en diferents àmbits: el riu Ripoll i el seu entorn, la mobilitat urbana, la sostenibilitat, l'urbanisme, la promoció econòmica, el turisme, el benestar social, etc. Tothom s'hi sentia identificat d'una manera o d'una altra i, per tant, tothom va mostrar el seu desig de ser-hi. I això és important, això que us dic ara, el desig de ser-hi, perquè més tard hi tornarem. En el 2018 es va formar un grup impulsor del projecte format per l'Ajuntament de Sabadell, la Corporació Sanitària del Parc Taulí, el Club Natació Sabadell, la Fundació per la Indústria i la UAB. L'Ajuntament de Sabadell va dotar pressupostàriament una partida per iniciar els estudis previs i mapeig del projecte, amb el qual es varen seleccionar les principals línies programàtiques i es varen identificar els possibles actors o stakeholders del projecte i es va dissenyar un esquema de governança pública o privada, més o menys el mateix que ens explicava en David Escuder fa una estona. Es va portar a terme moltes visites explicatives i motivacionals del projecte als diversos actors a qui es va animar a participar-hi. La resposta, de nou, va ser força positiva i tothom mostrava interès en ser-hi. I repeteixo, torno a repetir, interès en ser-hi. Posteriorment, amb el canvi de consistori, el projecte va quedar parat o congelat. Quan es depèn del suport públic, a vegades la realitat política del moment et fa aterrar d'emergència. Però, com que sóc persistent, vaig insistir... Perdó? Em sento la meva veu de nou. Però com que sóc persistent, vaig insistir i vaig continuar animant el consistori actual
a altres grups municipals i a altres entitats i institucions a que reprenguessin l'interès per un projecte que havia motivat a tantes persones i institucions de la ciutat i algunes de fora. I aquí és on estem avui, en aquest camí, passant d'un procés de descongelació a un procés d'impulsió, que desitjo que amb l'esforç comú ens porti ben lluny. És d'agrair a l'Ajuntament de Sabadell el programa de projecció de la ciutat i turisme i a la UAB per la seva decidida voluntat de potenciar aquest projecte. En quant a les lliçons apreses després d'aquest camí, voldria dir-vos que una de les principals lliçons que hem après és que, havent tingut mentors estrangers en aquest projecte a través de la iniciativa Triangulum, com és la Universitat Tecnològica d'Eindhoven, d'Holanda, que ens animava, guiava i ajudava a tirar-ho endavant, i després d'haver-nos insistit en que aquest era el projecte que la ciutat de Sabadell necessitava desenvolupar, i després de veure que nosaltres, al cap de 2 anys, encara no aconseguíem, per falta de coratge o de disfuncionalitats internes pròpies, ells ho varen fer realitat. L'any 2019, la Universitat TUF d'Eindhoven va llançar el projecte Laboratori de Vitalitat, que traduït, això està traduït a l'holandès, amb una definició d'objectiu clara: aconseguir un ecosistema únic en el món en 4 anys d'innovació i creació d'empreses en l'àmbit de l'esport i la salut o vitalitat, que en diuen ells. La valoració econòmica inicial de les aportacions al projecte que van posar en marxa era de 4.895.666 euros. D'aquests, el 50% era finançat pels propis socis del projecte i la resta finançats amb fons públics FEDER. A dia d'avui tenen 100 projectes d'innovació en marxa, 75 projectes ja validats i 50 projectes en fase d'acceleració. Aquest és un exemple de com les intervencions ben planificades i executades de forma decidida, eficient i valenta d'un conjunt d'actors de l'administració pública, de la iniciativa privada i de la universitat poden ajudar a transformar una ciutat. Finalment, unes conclusions en forma de recomanacions provenents de l'experiència és que cal tenir coratge i consciència de que cal implicar-se en el projecte. És un projecte públic-privat. En cas que es vulgui participar, no només val ser-hi, és allò que us recordava abans. Cal ser molt clar en aquest aspecte i assegurar-se de que la implicació ha d'estar sustentada en recursos. Els recursos poden ser aportacions econòmiques, aportacions de béns o serveis, aportació de tecnologia, proporcionar informació, facilitar el networking o la xarxa de contactes, o aportacions d'hores de treball. Però aquests han d'estar ben definits i quantificats. Cal aconseguir també un sentit de pertinença i un desig de participació en el projecte. Cal desenvolupar una governança lleugera que funcioni de forma efectiva i eficaç i que sigui executiva i no condicionada políticament. Cal dotar de mandat, confiança i un protocol clar de rendició de comptes a l'òrgan que executi el projecte i evitar el microcontrol del projecte, que només fa que portar a la paràlisi i a la inacció. Finalment, és important facilitar el networking de la xarxa local per multiplicar les oportunitats. I com deia l'Emilio, comunicar i compartir els èxits, fer-los públics, fer-ho saber a la ciutat, sobretot, i reforçar el sentit de pertinença dels stakeholders i motivar les noves adhesions. Per tant, si volem que el futur que planifiquem sigui una realitat, cal que actuem avui, cal passar a l'acció i no podem perdre més temps. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, gràcies a tu, senyor Casanovas, pel coratge, la persistència que heu explicat, i esperem poder seguir comptant amb tu i amb els ciutadans i empreses i entitats de la ciutat, sense els quals tot això no serà possible, efectivament. Esperem, doncs, d'aquí poc ser un referent internacional també, nosaltres. Moltíssimes gràcies. Tancarem el bloc aquest de visió, aterrant encara una miqueta més, mirant endavant, amb el senyor Oriol Vega, que és assessor de l'Ajuntament de Sabadell, que ens farà unes paraules sobre el Sabadell Sport Hub com a oportunitat socioeconòmica a la ciutat de Sabadell. Demanem concisió, si pot ser, anem molt justos de temps.
segur que les idees força que el senyor Vega ens transmet en 7 minuts seran possibles. Fins ara. Endavant. Molt bon migdia a tots ja i gràcies per estar aquí en aquesta jornada matinal. Intentaré ser concís, evidentment, pel factor temps també. Com deies tu, Roser, que hem de seguir i hem d'intentar quadrar-nos a tots, no?, amb aquest horari que ens hem marcat. Bé, després una mica de la visió i en aquest àmbit de visió que ens ha donat el Joan, no?, amb aquesta experiència i aquestes lliçons apreses, sí que m'agradaria incidir una miqueta en la foto actual, no?, aquesta foto doncs, de que tenim a data d'avui, després de tota aquesta experiència que hem agafat en aquests darrers doncs, 3-4 mesos, quan s'ha posat en marxa tot el hub, i comentar que aquest hub té com on eix per potenciar el sector esportiu de Sabadell i el seu entorn com a vector econòmic que impulsi la generació de riquesa, innovació i la millora social. Aquest és una miqueta l'objectiu o, diguem-ne, la visió que nosaltres tenim de com ha de ser o què ha d'articular aquest hub. Realment ha d'impulsar aquest interès econòmic al voltant del sector esportiu, però no solament de l'estructura que té ara Sabadell, sinó de totes les que poden venir al voltant de tota aquesta activació. En aquest moment, i el Joan ho comentava molt bé, hi ha tota una història, és a dir, no comencem de zero, sinó que hi ha hagut tota una experimentació i unes iniciatives prèvies que jo les vull recordar en aquest moment perquè ens han servit de base per estudiar i no solament veure el que es va fer, sinó com es va fer i quines coses podien millorar, que va ser en aquest moment doncs, la plataforma d'Esport i Innovació Sabadell. Esport i Innovació Sabadell va servir doncs, per crear aquesta primera estructura al voltant d'aquesta idea. No? Jornades com Smart Esport, dintre del Hub B30, Smart Esports, que van ser doncs, unes jornades que van servir per contextualitzar una miqueta doncs, el que era la situació de l'esport aquí a Sabadell. Tot el treball que pot fer l'IRE, en aquest sentit, l'Institut de Recerca de l'Esport, tenir l'Institut de Recerca és un luxe en aquest camí que arrenquem perquè ens dona, tal com hem vist per part de l'Emilio, doncs, tot un contingut i un coneixement acadèmic per fer les coses amb expertesa i amb qualitat, que és el que ens hem de proposar tots en aquest moment. També s'ha mencionat aquí, per part de tot el treball que ha fet en Ramon Gras i el seu equip, la vinculació que pot tenir Covadonga Urban Lab. Covadonga Urban Lab ha sigut doncs, un espai doncs, per innovar tota una zona específicament per el que pot ser el futur d'un barri de Sabadell i dintre de la part esportiva ha de tenir i tindrà ben segur tota una afectació o una vinculació molt clara. Recordar també, com ha dit el Joan, el treball que es va fer amb Triangulum, que és aquest projecte europeu doncs, que d'aquí va sortir a la creació d'un hub a Eindhoven. Evidentment, el camí, com es va crear en aquell moment, vol dir que és possible, per tant, tenim l'exemple d'una realització d'aquest projecte. I, finalment, tot el treball que hi ha també amb el tema d'innovació al voltant del ININ Vallès, amb el PEC, que recolza tot aquest projecte des del punt de vista també econòmic i d'innovació. Els 5 objectius que ens hem marcat, i a tall de resum, perquè crec que és important que els tinguem clars també quan ho exposem aquí, perquè, tal com ha fet la presentació anteriorment el senyor Escudé, hi han d'haver uns objectius que vinculin realment tota aquesta visió que tenim. No? El primer objectiu que ens marquem dintre de l'activació del Hub és evolucionar Sabadell d'una ciutat de pràctica esportiva com hem sigut i som i ben segur seguirem sent, com a ciutat emprenedora, amb iniciatives i formativa, amb aprenentatges, amb l'àmbit d'esport i salut. El segon objectiu clar és detectar, consolidar i incentivar oportunitats de desenvolupament econòmic a la ciutat amb el binomi, altra vegada, d'esport-salut com a motor. És molt important trobar aquests aspectes, no solament d'iniciatives, sinó de poder-los detectar i poder incentivar de que puguin créixer al voltant d'aquest àmbit que volem crear, amb l'objectiu d'aquest desenvolupament. El tercer objectiu seria potenciar aquests actius esportius de la ciutat. Recordar que Sabadell, s'ha dit moltíssim i aquest matí, tenim des de clubs, associacions, empreses del sector esportiu, a nivell també privat, evidentment, que estan potenciant o que estan fent que l'esport sigui actiu, però que realment tots aquests actius esportius de la ciutat puguin caminar un pas més també i puguin col·laborar dintre d'aquesta xarxa que ens ha ensenyat abans de l'estructura que ha de tenir un hub. El punt o l'objectiu número 4 marcat seria impulsar tot aquest sector, com diem nosaltres, de turisme esportiu. Turisme esportiu no solament a nivell d'events esportius com a tal, sinó crear tot un concepte de reunions, fires, congressos al voltant de lo que és el MICE, aquest turisme de reunions, amb objectiu de portar aquí a Sabadell i obrir la ciutat a rebre tots aquests visitants en aquests àmbits, és a dir, fer reunions i trobades d'aquest
nou sector d'aquesta nova activació que ha de tenir l'esport a Sabadell. I finalment, com a punt número 5, desenvolupar aquest espai urbà, com dèiem, amb el que pot ser l'apartat de Gran Via Ripoll, com un Living Lab, un laboratori, un banc de proves, un banc on puguem posar en marxa tota una experimentació amb aquestes noves activitats o empreses que puguin girar al voltant d'aquest nova activitat d'àmbit esportiu i d'empresa. Seguir una miqueta i per treure una miqueta tres conclusions o tres punts que tenim per endavant, en aquest moment, dintre de lo que és l'activitat que ens hem marcat, hem començat realment al costat de l'Autònoma, el Parc de Recerca. Vull agrair aquí públicament el treball que s'està fent des de Parc de Recerca i des d'IRE, directament, l'Institut de Recerca, perquè amb aquesta matinal posem o caminem ja directament amb acció de per què creiem que és positiu crear aquest hub, i aquest per què ve doncs, amb totes aquestes ponències, aquestes opinions, aquests suggeriments, tot això que està avui sobre la taula, perquè ho encapsulem una miqueta doncs, amb un concepte realment de coneixement i d'acadèmia, com pot ser en aquest cas la visió que ens pot donar una autònoma. Més endavant, la Roser ho ha comentat, que hi haurà una segona sessió, serà el què i d'aquí, finalment, la tercera sessió ens portarà qui pot fer doncs, aquest pas per estructurar tot això. Finalment, aquest programa ve a portar doncs, aquesta reflexió, definició i, sobretot, que més endavant hi hagi una expertesa i governança amb aquest camí que arrenquem avui des del punt de vista d'aquesta primera jornada. Agrair a tots la participació i, sense més, dono la paraula a la Roser una altra vegada. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu, perquè aquesta expressió d'objectius, 1, 2, 3, 4, 5, doncs arribat a aquest moment de la sessió era important. Molt bé. Doncs ja hem vist grans referents, capacitats, hem vist tres la visió inclús anant un punt enrere i ara ens anem a centrar en quins actius té Sabadell i per això comptem amb quatre representants d'aquests actius. Actius què són? Actius són la pròpia activitat esportiva que genera la ciutat, les instal·lacions que hi ha, les empreses, els espais singulars, els propis clubs i entitats amb labor socioeducativa molt, molt forta. Comptem, per començar, amb en Pere Carrasco, que és gestor esportiu de l'Ajuntament de Sabadell, que ens farà una breu intervenció sobre l'activitat esportiva i la disponibilitat d'equipaments a la ciutat. Endavant, Pere. Bona tarda a tothom. Em toca fer un resum una mica des de la vessant més aviat municipal d'això, no? De l'activitat esportiva i el que són els equipaments esportius municipals i privats que tenim a la ciutat. Per situar una miqueta, comentar tema obvi, no? Sabadell parteix més grans de la província de Barcelona i Catalunya, amb un elevat número d'habitants que es situen al capdavant entre les ciutats catalanes. L'activitat física i l'esport en els seus diferents vessants és un dels punts forts de la ciutat. Faré un repàs amb dades de quatre elements bàsics del sistema esportiu local, del qual l'Ajuntament és el principal agent dinamitzador. Aquests quatre vessants serien els equipaments, les entitats, les activitats i els participants. Començant pels equipaments esportius i espais de pràctica, comentar-vos que el parc d'instal·lacions esportives municipals a Sabadell compta amb 25 equipaments esportius municipals que engloben 170 esportius de pràctica. A nivell d'equipaments esportius de xarxa bàsica, destaquem les instal·lacions de tipologia diversa repartits per la ciutat i que ens doten de capacitat pel desenvolupament de la promoció de la pràctica esportiva al conjunt de la ciutadania i les entitats. No? Estem parlant de 5 pavellons esportius, 11 camps de futbol, 2 gimnasos, un complex esportiu amb piscines cobertes, 4 piscines d'estius situades en diferents punts distribuïts per la ciutat amb una afluència mitjana de més de 120.000 usuaris durant el període estival, un estadi d'atletisme, 3 poliesportius. D'altra banda, passant a el que són els equipaments d'àmbit privat, disposem de
perdoneu, deixava els tres equipaments encara d'àmbit municipal, que serien equipaments singulars per les seves característiques i per l'ús que se'n fa. No? Estaríem parlant de l'estadi de la Nova Creu Alta, la pista coberta d'atletisme, que com bé coneixeu és un equipament singular a nivell català i on es desenvolupen cada any tots els campionats de Catalunya d'atletisme, i la bassa, no? Un equipament d'estiu, també és un equipament de referència a nivell comarcal per les seves característiques i on també s'apleguen més de 150.000 usuaris de mitjana durant això, durant l'època estival. A banda del parc d'equipaments esportius, d'aquest parc d'equipaments esportius, cal destacar també la utilització de les instal·lacions esportives de les escoles fora de l'àmbit lectiu i que a nivell del que serien pistes poliesportives exteriors i sales són un complement important en la pràctica esportiva del dia a dia i representa una optimització i aprofitament dels recursos públics. Ara sí, no podem deixar de mencionar els equipaments d'àmbit privat que disposa la ciutat, ja que en alguns casos són equipaments de primer nivell europeu i en d'altres un complement imprescindible pel sector esportiu a Sabadell. Referim a les instal·lacions del Connotació Sabadell, un servei essencial de piscina coberta a la ciutat i on cal destacar les possibilitats de les instal·lacions de Can Llong per a la realització d'esdeveniments esportius de primer nivell, a nivell de natació, waterpolo, natació artística, també les instal·lacions del Club de Tenis i el Cercle Sabadellens perquè fa els esports de raqueta, o altres pavellons esportius que complementen l'oferta pública, com poden ser el de l'Escola Pia i el de Sant Nicolau. En parlar de pràctica esportiva, a la ciutat també ens hem de referir a la pràctica realitzada fora de l'àmbit dels equipaments esportius. Tinguem present que el 59% dels ciutadans que fan pràctica esportiva a la ciutat la realitzen en un equipament esportiu, però un 68% ho fan fora dels equipaments. Aquesta és una tendència detectada a nivell de tota la província de Barcelona en el marc dels cercles de comparació intermunicipals d'esports que es treballen amb la Diputació de Barcelona. En aquest sentit, sortosament a Sabadell disposem d'uns entorns al voltant del riu Repoll i de tot el rodal que ens dona un potencial de pràctica esportiva i d'activitat física molt important. Passem a les activitats i la pràctica esportiva. A Sabadell, més de la meitat de la població, concretament un 53%, fa activitat física. D'aquest segment de població, un 55% són homes i un 45% són homes. Aquests són els indicadors de l'estudi sociològic de l'activitat física a Sabadell encarregat per l'Ajuntament l'any 18. Realitzat a través d'enquesta a persones entre 15 i 84 anys. Estem en valors per sobre de la mitjana europea, espanyola i catalana, sent els últims valors d'estudis similars d'un 43% a Europa, 46% a Espanya i 45% a Catalunya. Aquest mateix estudi ens dona dades referents a diferents aspectes de les característiques de la pràctica que es posa de manera molt resumida. Les modalitats d'activitat física més practicades a la ciutat són caminar un 32%, anar al gimnàs un 17%, córrer el 16%, nedar un 9%, anar en bicicleta també un 9%, i la pràctica de futbol un 7%. A partir d'aquí hi ha tota la relació d'esports que els segueixen, baixant del 7% a baix. El 74% dels practicants expressen que fan activitat esportiva amb el principal motiu de fer salut. Altra dada que ens dona una visió sobre l'alt índex de pràctica esportiva a la ciutat és el nivell d'utilització dels equipaments esportius municipals, on comptabilitzem 40.000 usos setmanals de pràctica. Pel que fa a les entitats esportives, a Sabadell tenim en l'actualitat 210 entitats esportives registrades. Algunes d'aquestes entitats tenen un gran renom i importància dins el teixit associatiu de la ciutat i dins l'àmbit esportiu a nivell català, estatal i europeu. Les entitats esportives a la ciutat promocionen un ventall de modalitats esportives molt divers i ampli que fan possible la diversitat de pràctica a la ciutat. Aquestes entitats són un motor fonamental del sistema esportiu i, sent conscients d'aquesta importància, des del propi Ajuntament es realitza una tasca important
i es destina molts recursos per ajudar-les i fomentar-les amb suport econòmic, logístic, tècnic, a través de cessió d'equipaments esportius, etc. A modo ja de conclusió, jo destacaria els següents punts. Tenim equipaments de primer nivell capdavanters a nivell esportiu que ens permeten atreure l'organització d'events de primer nivell. Aquest fet ens porta a parlar del turisme vinculat a l'esport a través d'aquests esdeveniments esportius. A Sabadell tenim un calendari anual d'actes esportius amb més de 100 esdeveniments anuals, molts dels quals tenen abast internacional. Tenim també una xarxa bàsica d'equipaments distribuïts per la ciutat que ens permeten arribar a cobrir les necessitats de la ciutadania. Disposem d'uns recursos naturals a l'entorn del riu i el rodal per adaptar-nos a la creixent pràctica d'activitat física fora dels equipaments esportius convencionals. Disposem d'un teixit esportiu d'entitats molt important i necessari pel desenvolupament. I els nivells de pràctica esportiva de la ciutadania estan consolidats i amb valors per sobre de la mitjana de pràctica a Catalunya i a l'Estat. Moltes gràcies per la vostra assistència i per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies, senyor Carrasco. Realment les xifres són impressionants, eh? El 53% de practicants realment sobta molt i també la relació extraordinària d'instal·lacions i d'equipaments. Canviem ara una mica de torn. Seguim revisant aquests actius que té la ciutat i que sembla que fan possible que aquesta oportunitat d'engegar aquest projecte estigui ben fonamentada. I cedim la paraula al senyor Joaquim Badia, ell és tresorer de la Cambra de Comerç de Sabadell i ens té la seva trajectòria també en el món de l'esport i ens parlarà una mica del vincle entre empresa i esport a la ciutat. Endavant, senyor Badia. Molt bé. Bon dia. He demanat si em podien compartir una presentació. Està compartida ara mateix. Ja està compartida, Perfecte. Sí. Perfecte. Bueno, i em veieu a mi, també? També. Perfecte. Doncs hem fet una prova al matí i hi havia una cosa que no acabava d'això. Ara tot va bé. Endavant. Perfecte. Fantàstic. Doncs bé, bon dia a tots. I, bé, i abans que res, felicitar aquesta iniciativa, que estem segurs que portarà a veure la ciutat com més escoltant, que encara ens hem animat més, no? Bé, la Cambra se'ns ha demanat que parlessin del vincle entre empresa i esport a Sabadell. A nivell personal, bé, que com has esmentat tu, de fet, jo el món de l'empresa, és el que professionalment he fet, i el món de l'esport sempre he tingut una debilitat especial, intervenint, vol dir que són dos temes que m'encanta poder parlar de la seva relació, no? Bé, jo he posat aquí els punts de presentació, més que dades, és una mica ordenar els conceptes del que volia comentar, no? A veure, en primer lloc, ciutat amb tradició empresarial i esportiva, xifres. Ja s'han dit, però Sabadell, és veritat, ha sigut i és una ciutat amb una gran força com a empresa, empresarialment parlant, amb iniciativa i vocació de sortir fora, Catalunya, l'Estat i l'estranger, no? I esportivament, no cal dir, una potència, un referent, que també s'ha comentat aquí, per nombre d'esportistes, per nombre d'entitats i per rellevància amb èxits esportius. A nivell d'empresa, per parlar d'unes xifres, a veure, per situar-nos, a Sabadell tenim gairebé 15.000 empreses. D'aquests 15.000, 60% són autònoms, però no deixa de ser unitats, diguéssim, de negoci, no? I, esclar, però quan parlem de Sabadell, i alguna de les presentacions s'ha parlat de poblacions, diguéssim, de l'àrea d'influència, el que a la Cambra de Comerç en diem demarcació, que són 11 poblacions, en aquest cas, i aquí ja parlaríem de gairebé 40.000 empreses i el 50% dels quals serien autònoms. Vol dir que parlem d'una massa crítica realment molt important, no? I a nivell esportiu, bé, la xifra ha sortit també diverses vegades, aquestes 210 entitats, alguns milers de persones, i una dada que crec que val la pena, que és l'ADN aquest esportiu de Sabadell, que més del 50% de la població adulta fa algun tipus de pràctica de l'esport que abans en Carrasco ha matitzat, no? També dir que hi ha 68 entitats, 68 entes o entitats o societats que creen llocs de treball directes, quasi bé una mica més de 1.000 llocs, més altres d'indirectes que tenen, que se generen al voltant, no? El segon punt, ja l'hem comentat, valors compartits entre empresa i esport. A veure, tothom reconeix els vincles i paral·lelisme que hi ha entre el món de l'empresa i l'esport, en general, més enllà de Sabadell, no?
per conceptes com és el treball en equip, la comunicació, el lideratge, sacrifici, ambició. I, de fet, cada vegada més són empreses que fan sessions de coaching amb empleats, amb directius, a on hi acudeixen esportistes, no? Esportistes, siguin individual o d'equip, per compartir experiències i parlar doncs, del que són una mica aquest paral·lelisme entre objectius d'empresa i esport. I, a més, no cal dir, doncs, i això hi ha estudis que ho confirmen, l'altre dia consultava això una mica, doncs, que la pràctica de l'esport ajuda doncs, a fer equip molt més dins les empreses, millora d'autoestima, ja no entrem en temes d'estrès, rendiment, però això, a més, més enllà de paraules, insisteixo doncs, que està doncs, contrastat científicament, per dir-ho així. No? Què aporta l'esport al món econòmic de Sabadell? Bé, aquí voldria fer esment, arreu de... Va ser el tema de l'ascens, quan també s'ha esmentat de l'equip de futbol de categoria, però podria haver sigut amb un altre ben esportiu. I llavors es va fer doncs, a la premsa local, això fa 3-4 mesos, i es va fer una espècie d'enquesta o demanar opinió a representants empresarials, de patronals, d'empreses, de sectors de comerç, de sector d'hostaleria, i m'he apuntat aquí els titulars que van dir, no? I què van provar? De què portava l'esport com a força a la ciutat? Van parlar d'un increment com a atractiu turístic, increment d'això o què suposa, abans volíeu haver parlat del turisme esportiu, impuls emocional, acció de màrqueting automàtica, un gran aparador per la ciutat, un factor molt positiu en molts temes, efecte mediàtic i econòmic, orgull de ciutat, que això sempre ens hem queixat els que som aquí de Sabadell, doncs que creiem que potser ens ha faltat alguna vegada una mica, un altaveu molt potent que ens beneficia. No? I això són temes que hi són, però hi ha oportunitats de futur, que Ramon Gras abans ha fet, quan ho ha centrat a Sabadell, ha aprovat inclús de sectors concrets que aquí podrien tenir un avantatge competitiva per la seva vinculació amb l'esport, no? Més enllà de tema de start-ups, emprenedoria, innovació, transformació digital, que és un futur, però és un futur que ja hi som, no? Què poden fer les empreses per l'esport? Bé, dèiem que hi ha aquests valors compartits, però no és que poden fer, bueno, d'entrada, fomentar aquests valors. O sigui, tot una empresa, quan parla de tema esport, és evident doncs, que està fomentant aquesta filosofia i la pràctica esportiva, d'alguna manera, estem creant aquestes sinergies, no? I, evidentment, donar suport directe doncs, a activitats esportistes individuals o de clubs. I això com es fa? Bé, això, tradicionalment, sí que és veritat doncs, que hi ha hagut incubacions i ajuts d'empreses a entitats, més que potser esportistes individuals. S'ha fet sempre per la via doncs, publicitat, comunicacions, però que això és vàlid, però segur que ha d'anar més enllà. No? Doncs, altres actuacions, fomentar més la base, àmbits més socials, tot el tema inclús de col·lectius de població doncs, amb menys mitjans que puguin accedir, és una via doncs, que aquí les empreses també poden tenir el seu rol, esport inclusiu, tot allò que en definitiva afavoreixi que les entitats i esportistes es puguin fer forts. No? Patrocinis, implicació, evidentment hi han de ser, perquè en un moment donat també ha sortit, ja, tot acaba tenint un cos i evidentment doncs, s'ha de fer. Però aquest cos no sempre és prou rellevant i té un retorn més enllà d'una tanca o més enllà d'un anunci, no? De social, d'imatge, implicació de les persones, va més enllà d'una doncs, simple contrapartida doncs, publicitària o diguéssim, de compromís, no? A veure, aquí és evident que dins d'aquestes 210 entitats doncs, hi ha unes doncs, que tenen una rellevància mediàtica, o la seva, al final dues d'elles intervenen doncs, avui mateix, però que els èxits esportius només vindran que hi hagi un gruix suficient des de la base, no? Vull dir que ho recolzem tot. En definitiva, és buscar un compromís bon econòmic esport. Què pot oferir l'esport a les empreses? Bé, doncs les empreses, les que són més rellevants, aquest màrqueting de ciutat que abans esmentava, pot haver una mica, en un àmbit més reduït, perquè insistiria molt que no tot s'acaba amb les grans entitats, tot el que implica doncs, un compromís social, una mica, doncs, jo parlaria inclús potser de l'esport de proximitat, no? A més, alguna de les famílies petites, la majoria, el retorn de vegades està en el mateix barri, no? En el territori més proper, ja no les grans xifres, això és molt important. Un exemple positiu d'implicació, hi va haver una presentació tornant doncs, amb aquest ascens, i amb alguna cosa amb un gran esport s'ha fet, que són presentacions a vegades de jugadors i això, amb àmbits que no són els pròpiament habituals, sinó potser amb una entitat cultural o inclús amb alguna empresa. No?
Què podem fer des de la Cambra de Comerç? Bé, des de la Cambra, jo diria que hem de fer és, podem fer és pedagogia. O sigui, aquest impacte, tot això que estem avui aquí, ajudar a transmetre-ho. Fomentar sessions que es parli del tema, en presència de representants d'entitats esportistes, no? I inclús, potser, donar un assessorament a entitats, que moltes vegades no ha de ser molt complexa, però pensem que moltes entitats, sobretot les més modestes, difícilment tenen una gent per falta de mitjans, perquè hi ha molt voluntarisme, i potser de vegades una mica d'orientació pot ajudar doncs, a guanyar en eficiència i aplicar uns certs criteris que sovint, insisteixo, per falta de mitjans no poden ser. No? Possibilitats reals? Bé, doncs, aquí, esclar, tot això està molt bé, però ho ha de moure fitxa. No? Bé, doncs, jo crec que el tema del hub de l'esport és una manera important per dinamitzar-ho. Com a Cambra de Comerç som optimistes, creiem que això pot anar bé, i acabaré el tema amb una frase que vaig llegir fa uns dies, no és meva, però em va agradar molt, que diu, quan l'empresa fa esport, l'esport fa empresa. Moltes gràcies. Gràcies i ànims per seguir. Moltíssimes gràcies, senyor Badia. La veritat, unes idees força molt concretes, però també obertes i generoses i sobretot molt sensates. Moltíssimes gràcies. Les recollim totes. Molt bé. I ara donem pas al senyor Pere Joan Nogueroles. Ell és el president de l'Euroclub Barcelona-Sabadell. Aquest és un esport, el de l'aviació, com singular. L'espai que l'acull també ho és. Però justament per això buscàvem avui donar paraula potser en els clubs que són més diferencials, tot i que acabem la sessió amb els dos grans clubs de la ciutat. Ens parlarà, doncs, una mica d'aquest esport i d'aquest espai singular a Sabadell. Endavant, Pere Joan. Molt bé, moltes gràcies, Roser. Primer, donar les gràcies per convidar-nos, perquè he vist aquestes presentacions que heu fet i que realment han estat molt reeixides i molt interessants. I el fet de que ens convideu, doncs, la veritat és que ens congratula molt, donat que hem vist que fins al moment encara no hem sortit. És a dir, l'Aeroclub, és com veieu en la presentació aquesta, és una entitat sense ànim de lucre. És una entitat formada, té 67 anys des que es va formar l'Aeroclub com a Aeroclub Barcelona Sabadell, però la seva presència com a Aeroclub de Sabadell, l'any 53 neix l'Aeroclub com a fusió de l'Aeroclub de Barcelona, fundat l'any 1930, l'Aeroclub de Sabadell fundat l'any 1931, i per tant vol dir que la presència que tenim nosaltres en aquest espai a Sabadell és gairebé de 90 anys. L'any que ve, l'any 21, doncs ja farà 90 anys que estem en aquestes instal·lacions. És un aeroclub que en aquest moment doncs té 1.200 socis, és el principal operador que hi ha a l'aeroport de Sabadell. L'aeroport de Sabadell, després en parlarem, no és només l'aeroclub, sinó que hi ha tot un conjunt d'empreses, és el principal operador i, a més, pel seu nombre d'aeronaus, pel seu nombre de socis, pel seu nombre d'hores volades, és el primer aeroclub d'Europa en qualsevol d'aquestes especialitats. Per tant, Sabadell té un aeroclub de primera categoria, de primera magnitud, i a més és reconegut internacionalment. Amb aquestes jornades que estem fent, nosaltres, a més, hi entrem en diverses vessants, que són les vessants d'interès que té l'aeroclub. Té una vessant esportiva, té una vessant formativa, una vessant empresarial i una vessant social, molt important. L'esportiva és la menys vista, donat que l'esport aeronàutic existeix una federació aeronàutica, una federació aèria catalana, i hi ha la Real Federació Aeronàutica Espanyola, és a dir, a nivell nacional, tant de Catalunya com a nivell d'Espanya, existeix aquesta federació. I a l'aeroclub, els últims anys hem tingut un sotscampió mundial i no se n'ha sabut res. És a dir, hi ha tota una vessant absolutament desconeguda i de formació esportiva que hi és, i és molt important. I a més, molt arrelada, i continuem participant, i surten molts pilots participant en aquestes competicions, tant a nacional com a internacional, i surten de l'aeroclub. Per tant, aquesta vessant, no només tenim especialitats per vol a motor, tenim d'acrobàcia aèria, tenim de vol de sense motor a la Cerdanya, que una miqueta també agraeixo les paraules del secretari d'Esport, el senyor Figueres, quan parlava d'aquesta deslocalització en el territori, donat que l'aeroclub de Sabadell també opera a la Cerdanya. I, per tant, a l'aeròdrom de la Cerdanya hi ha una activitat molt important de vol a vela, en el qual també d'àmbit internacional. Hem tingut el Gran Prix l'any passat amb gran assistència de públic i als mitjans. Per tant, tenim i el món ultralleuger, que també està en la seva expansió. Per tant, tenim tot una vessant
una vessant esportiva i també tenim una vessant formativa, que en aquests moments és la més expansiva que tenim al club. Aquesta vessant formativa tenim la vessant de pilots privats, que és el que es porta fent tradicionalment des d'en Tubi, quan es va començar a operar aquí a Sabadell, en el qual fem pilots que ho venen a fer doncs, realment per com una pràctica d'esbarjo, una pràctica esportiva. Però tenim, des de l'any 2012, vam encetar la part de pilots professionals. En aquests moments, a la part de pilot professional, ja no sé si puc passar, a la part de pilot professional tenim que estem acollint gent que ve de 40, més de 40 països diferents, com podeu veure amb aquest mapa. És curiós com tota la gent del Middle East i de tota la part asiàtica estan venint i venen a formar-se a Sabadell. Aquest concepte de marca, a més, a nivell espanyol, nosaltres aquí tenim la nostra competència, la tenim a Jerez. Per tant, com a situació estratègica a nivell d'instal·lacions, d'infraestructures i també meteorològiques, he de dir que Sabadell és una posició privilegiada. Hem de veure que nosaltres el tenir a l'estar just a la part del Vallès, no estem a la part més freda, sinó que a més tenim una climatologia que ens permet volar pràcticament, que dies que no es puguin volar l'any, estem parlant d'una vintena de dies l'any, 30 dies l'any, cosa que amb els països nòrdics, per exemple, és una situació completament diferent. Per tant, la gent ve i ve amb molt d'interès a treure's aquests títols de pilots professionals a l'aeroclub. També tenim una escola de pilots de drons, en la qual sí que fem tota la formació teòrica d'aquests pilots de drons, però no la part pràctica, donat que l'espai aeroportuari els drons no poden volar. Dintre de tota aquesta part formativa, a més, l'hem d'acompanyar, per el que són l'aviació, l'acompanyem amb un taller. Per tant, l'aerogrup també té una part empresarial, donat que tenim aquesta part de pilots professionals, també tenim un taller CAMO, en el qual donem servei de manteniment de motors i d'aeronaus. Per tant, enllaçant amb tot aquest hub, diguem-ne, empresarial que estem dient al voltant d'aquesta activitat. L'aeroclub, l'any 2012, us marco aquí en vermell, tota aquesta zona que és l'espai de Can Diviu, el club va comprar, veieu la imatge de lo que és tota la zona aeroportuària? El que està en vermell és la zona que l'aeroclub va adquirir en propietat. És a dir, no només ho portem al nom i a l'ADN, que som l'aeroclub de Sabadell, sinó que a més estem absolutament integrats al territori. Donat que l'adquisició de tota aquesta part que veieu, amb tota el que és la Torre Gorina, la part històrica, en la qual val a dir que una part que va estar molt abandonada durant molt temps, nosaltres l'hem recuperat i aquí caldrà fer esforços per poder-la posar en marxa, ens dona tot un espai i un pulmó per poder-hi fer activitats, diguem-ne, de hub o de clúster aeronàutic amb molt d'espai per poder aprofitar. Faltaran, com abans ha dit doncs l'amic Joaquim Badia, faran falta recursos i farà falta que això ho puguem posar en marxa. Però hi ha aquí 30.000 metres quadrats per poder posar en valor i poder posar a disposició de Sabadell per poder tirar endavant totes aquestes activitats. I hi ha la part social. La part social, nosaltres, amb aquests 1.200 socis, la gent ve i pot agafar i pot llogar aquests avions. Fem activitats socials, com també fem vols per minusvàlids que venen i nosaltres els donem un vol perquè la gent pugui gaudir. O sigui, hi ha una part, a més, a ser una entitat sense ànim de lucre, està molt arrelada amb el nostre ADN de fer aquestes activitats doncs, gratia et amore. Ho fem molt i ens involucrem molt en molts sectors de formació i d'esbarjo. Volia posar, donat quan he vist també la presentació d'Aretian, que ha sigut molt interessant, he vist que al final tota aquesta part aeroportuària no ha sortit mai. I voldria posar una mica en context, perquè moltes vegades és el gran oblidat de Sabadell. Tothom ho coneix molt i amb uns equipaments espectaculars, però clar, és que el que és la zona aeroportuària factura gairebé entre 55 i 60 milions d'euros l'any. Incorpora 25 empreses i està donant unes feines directes a 500 persones i entre directes i indirectes ens anirem sobre les 1.000 o 1.500 persones. I gent que estigui al voltant de tota aquesta zona aeroportuària estem parlant de 2.500 i 3.000 persones. Per tant, és un nucli empresarial molt important, és un nucli, a més, amb una part esportiva desconeguda, però que existeix, i a més, amb moltes ganes, a més, d'ajudar i de posar-ho en valor i d'ajudar amb aquest hub. Jo només voldria acabar també com a aeroclub, perquè aquesta pinzellada ràpida del que som, d'on venim, nosaltres també amb el Parc Aeronàutic de Catalunya, amb el seu museu que s'ha inaugurat fa poc i que cal posar
també en valor. Estem molt sempre amb la cultura, donant molt de suport a la cultura i estem amb tots els foros nacionals i internacionals, tot el que sigui relacionat en el món aeronàutic, doncs per ajudar-ho. Dic que a més de medi ambient estem molt compromesos, els últims avions que hem comprat sempre són més silenciosos i esperem amb molt d'interès a lo millor poder tenir alguna startup aquí que acabi desenvolupant algun avió elèctric per poder canviar les nostres flotes i que les flotes ja puguin ser elèctriques per estar per aquest compromís amb el medi ambient. I finalment, per acabar, dic que l'aeroclub està sempre molt compromès en tots els foros aeronàutics i socials per tant de col·laborar, de construir com estem fent aquí, jo crec, una societat millor. I moltes gràcies per deixar-nos participar. Gràcies a vostè, senyor Nogueroles. És com formidable veure com en un sol club es reuneix tants d'aquests actius que estàvem justament tractant en aquest bloc, que és espai, instal·lació, activitat, formació, empresa, societat i cultura. Esperem doncs, poder vincular-nos per tirar endavant també el projecte del Sport Hub. Gràcies i donem la paraula a la persona que tancarà aquest bloc de reconeixement de capacitats que ja té la ciutat. Serà amb nosaltres, ja és amb nosaltres, el senyor Marc González, que és el president d'una associació esportiva molt especial per l'activitat que impulsa, que es diu Can Déu. Amb ell doncs, afegirem la capa més social, més educativa, en aquestes que hem vist prèviament, que és més infraestructural i d'empresa. Doncs donem la paraula al senyor Marc González, que ens parlarà d'educació, salut i integració social lligats a l'esport de Sabadell. Endavant. Gràcies per ser amb nosaltres, Marc. Moltes gràcies, Roser. Gràcies a tots. I bueno, intentaré compartir pantalla, a veure si és possible, i explicar una mica com és aquesta entitat, que és l'Associació Esportiva Can Déu. Som una entitat esportiva, però que podem dir que som una entitat força singular, en el sentit de que, el nostre objectiu inicial des de fa 30 anys, no va ser néixer per intentar doncs, fer esport i aconseguir resultats esportius en una o diverses modalitats, sinó que l'objectiu d'entitat va ser utilitzar l'esport per socialitzar el nostre entorn. L'esport i la cultura, de fet, som entitat esportiva perquè en el moment de gestació de l'entitat es va triar l'esport com a primer element per intentar socialitzar el barri de Can Déu, és un barri petit al nord de la ciutat, i intentar que tota la població del barri de Can Déu tingués els mateixos possibilitats, els mateixos recursos que la resta de ciutadans de la ciutat de Sabadell. Així és com va començar aquesta entitat i va agafar l'esport. De fet, va agafar els esports, perquè som una entitat poliesportiva, i ràpidament, en els pocs anys, van incorporar les activitats socials i culturals per fer aquest model d'entitat. La nostra entitat té... hem creat una mena de còctel que ens han donat una mica, ens ha portat durant aquest camí. Aquest còctel es basa primer en el compromís de l'entitat amb les persones. Som una entitat local, va néixer a un barri i hem crescut a ser entitat de ciutat, perquè ara mateix doncs, ens podem trobar a molts llocs de Sabadell, però continuem sent una entitat local i amb aquesta ambició de treballar al territori i d'estar implicats al territori i de conèixer les persones. Llavors, aquest compromís amb les persones sempre ha estat una de les claus de la nostra entitat. El segon element del còctel que ens ajuda a ser el que som les persones que han gestionat la nostra entitat al llarg d'aquests 30 anys. Persones que no només es dic, no són persones vinculades exclusivament a l'àmbit esportiu, sinó que són persones que han estat vinculats a entitats de tot tipus, a les AMPAs, persones dins de les pròpies escoles i centres educatius del nostre barri, persones que han estat vinculades a les associacions de veïns, persones que han tingut contacte i hem tingut contacte durant tots aquests anys amb l'Ajuntament com a principal interlocutor per poder desenvolupar doncs, projectes per potenciar l'esport i millorar la població del nostre barri. I aquesta ha estat una mica les claus, aquestes persones que ens han ajudat a posicionar-nos i a tenir aquesta visió d'entitat, una visió global que ens... El tercer
punt d'aquest còctel ens ha permès donar unes respostes reals a allò que trobàvem, que la nostra població, que els nostres socis, que els nostres conveïns doncs necessitaven. No? I aquesta resposta eren respostes reals a les necessitats socials, a les necessitats d'activitat física i a les necessitats esportives que hem anat detectant. Aquestes respostes reals al final s'han convertit en que hem organitzat l'entitat utilitzant bàsicament 5 àmbits d'actuació. És a dir, som una entitat que no hem col·locat tots els sous a la mateixa cistella, sinó que tenim 5 àmbits i això, en aquest, concretament en aquest any, 2020, que està sent força dur per totes les entitats i per nosaltres també, ens ha permès aquesta diversificació doncs, tenir elements que ens està costant més i que hem de dedicar molt més esforços per intentar mantenir-los, al mateix temps que hi ha d'altres que s'han consolidat i fins i tot reforçats en aquests últims mesos, a pesar de la situació viscuda. Aquests 5 àmbits estan centrats, primer, en els programes socioeducatius que portem a la pràctica. Són programes que no tenen res a veure amb l'esport. Són programes com el centre cultural, com el servei d'intervenció socioeducativa, centres oberts, centre de joves, que en el que fem és potenciar les activitats socials, potenciar els recursos a la població que més necessita d'atenció i a partir d'aquí doncs, intentar cobrir aquestes necessitats bàsiques. Aquests programes socioeducatius, com podeu entendre, durant aquests últims mesos han estat potenciats i han agafat una importància rellevant. A l'altre bloc d'activitats, ja estan més relacionats amb el món de l'esport, ha estat l'esport, utilitzar l'esport sobretot com a esport de formació dins de l'àmbit de les activitats extraescolars. I per això el vincle amb les escoles i amb els ampas ha estat clau. I no només amb les escoles, sinó que també amb els grups que portem directament. Penso que com a entitat doncs, estem a prop una miqueta superior als 900 socis, dels quals prop de 200 són nens i nenes que fan esport. I alguns d'ells sí que fan esport a nivell federat, però és un percentatge molt baix. La majoria de l'esport és un esport de lleure, un esport de formatiu, de formació, i un esport en el qual potenciar els valors positius d'aquestes activitats. El tercer bloc d'activitats que treballem és el de l'activitat física. L'activitat física vinculada a la salut i que està orientada principalment a la població adulta i a la gent gran, amb diversos programes d'activitats, des de programes com Posa't en Forma, el ioga o d'altres, com l'aeròbic, el ciclo spinning, etc. Aquesta activitat vinculada a la salut el que intenta és oferir només la possibilitat justament de que tothom tingui aquesta possibilitat d'accés a la pràctica esportiva. De fet, ahir veia al diari de Sabadell una notícia en què l'Ajuntament doncs, havia fet una línia d'ajuts per intentar que ningú, per motius econòmics, hagués de deixar de fer activitat esportiva. Una de les principals tasques que tenim com a entitat és que tothom tingui a prop, accessible i, si és necessari, amb ajut, doncs la possibilitat de poder participar i practicar activitat esportiva. No només nens i joves, sinó també els adults. La següent pota, que ja fa anys que ens estem especialitzant i que realment és una mica el fruit de l'experiència que portem al barri de Can Déu d'aquests 30 anys, és dissenyar programes per potenciar la integració social a través de l'esport. Aquests programes fa molts anys que els estem fent al barri de Can Puiganer, al barri de Sant Julià, al barri de Can Oriac. Ja veieu que tots són per la zona nord de la ciutat. Aquests programes, el que sí que intentem és... Es fan al carrer, es fan amb els nens i nenes i joves que es poden trobar qualsevol dia, qualsevol dia al carrer i que el que potencien és intentar que es puguin conèixer que la situació de coexistència sigui el més grata possible, la de prevenció de situacions de risc. Aquest tipus de programa seria una mica el que ja fa temps que potenciem i que veieu que és una altra pota significativa dins de la nostra entitat. I la cinquena són els serveis esportius, els serveis que donem doncs, o a l'Ajuntament o a entitats de ciutat i que ens ajuden a tenir també una base i el personal doncs, ben distribuït entre tots aquests 5 serveis. Com podeu imaginar, tot aquest bloc d'activitats que tenen un contingut social molt important, no els fem sol. Tenim molta sort perquè tenim companys de viatge que ens ajuden i que compartim els objectius. Aquests partners, un d'ells clarament és l'Ajuntament,
que ja fa molts anys que hi col·laborem i que ens ajuden en molts projectes, però no són els únics. Hem treballat amb més de 10 centres educatius i les seves AMPAs per fer tot aquest projecte d'esport educatiu a les seves escoles, seguint col·laborant amb entitats esportives de ciutat per projectes puntuals. I després, tota la banda social, doncs, col·laborem amb moltes entitats de ciutat, com FIPO, com la Fundació Main, com les associacions de veïns, com la Ludoteca Margarida B2, etc., en la qual treballem de la mà per intentar que no sigui un bolet el que fem a la zona nord de la ciutat, sinó que pugui estar coordinat amb la resta de la ciutat. I aquí també incorporem els recursos i els projectes que fan algunes fundacions, algunes empreses, com la Fundació La Caixa, com la Grífols, que ens subvencionen projectes concrets per poder arribar a aquests nens i nenes amb més necessitats, aquestes famílies amb més necessitats, i que aquestes ajuts són realment significatius pel que és una entitat com la nostra. És a dir, que sense aquests partners no podríem ser el que som ara mateix. Per finalitzar, m'agradaria comentar una miqueta les claus que pensem que ens han portat a superar aquests 30 anys d'entitat. No? Et demanarem que siguis bastant explícit, tant com puguis. Gràcies. Molt bé, molt ràpid. Les cinc claus que considerem, la primera és que el coneixement del territori, som arrelats al territori i aquí estem, crec que veiem que és bàsic conèixer molt bé què es necessita, perquè la segona seria que fer propostes concretes i adaptades a les necessitats reals de les persones, centrar-nos en les persones, crear aquest vincle amb les persones, aquesta implicació amb les persones, que ens facilita que fins i tot en aquest moment encara mantenim aquest contacte. El següent seria que des de ja fa molts anys vam apostar per fer una estructura professional de l'entitat. I a pesar de ser una entitat petita, sense ànim de lucre, es va professionalitzar fa molt de temps i això ens ha ajudat a tenir els elements molt consolidats. I per últim, aquest compromís que tenim amb aquests companys de viatge, amb aquests partners, ens ha ajudat a ser el que som actualment. Gràcies a tots per la vostra atenció. Moltíssimes gràcies a vosaltres, Marc. La veritat és que moltíssimes gràcies també per la feina que feu, no només per ser tu avui aquí explicant-nos-ho. Nosaltres, com a autònoma, quan parlem d'innovació, posem no només la tecnològica, sinó també la social, sempre el nostre discurs i la nostra pràctica. I us desitgem molta sort, mantenir aquests 900 socis i aquests partners que fan que tota aquesta feina sigui tiri endavant. Esperem que el Hub d'Esport també consideri tot aquesta vessant més social en la seva pròpia activitat. Gràcies per ser-hi. Doncs hem vist, tanquem aquest capítol d'actius i anem tancant la sessió, anem tard, però no podem estalviar-nos de cap manera els dos propers ponents, que tot i que anteriors participants ja ens han estat explicant una mica quines són les claus d'èxit del projecte des del seu punt de vista, ells esperem que incideixin encara més decididament en subratllar en què no ens podem equivocar i comptem per aquesta part final de la sessió amb dos personalitats de dos clubs molt, molt rellevants a la ciutat. Primerament, en Claudi Martí, que és el president de Protecció Sabadell, ens parlarà dels desafiaments del Hub des d'una perspectiva així més socioeconòmica. I després el senyor Bruno Batlle, que és el director general del Centre d'Esports Sabadell Futbol Club, ens parlarà dels desafiaments del Hub des de l'experiència de l'esport negoci, més una intervenció més orientada a resultats de negoci. Moltes gràcies per començar, el senyor Claudi Martí, aquí saludem a continuació. Hola. Hola, bona tarda a tothom. Hola, Claudi. Bé, endavant. Molt bé, gràcies. Primer de tot, donar-vos les gràcies a tu, Roser, personalment i a tots els membres que formeu aquesta iniciativa del Sabadell Sport Hub per l'oportunitat d'estar aquí i de participar en tot aquest procés. No? Jo avui no faré servir presentació, intentaré ser breu i concís amb el que, com veiem, els grans desafiaments que aquest hub té respecte a la ciutat. No? Per què? Perquè quan parlem de ciutat, al final, el que parlem és de gent. La ciutat la formem pràcticament les persones, els edificis, les empreses, però
el que diferencia la ciutat o el que fa ciutat és la seva gent, no? Per tant, aquests desafiaments que creiem que aquest hub de l'esport tindrà, parteixen d'una base, crec, molt sòlida i té un repte molt important o molt difícil, per dir-ho d'alguna manera, no? Per què? Perquè Sabadell, des del punt de vista d'esport, la ciutat de Sabadell, gràcies doncs al seu teixit, als seus clubs, a les seves entitats, als seus esportistes, a les seves persones lligades al món de l'esport, ja fa molts anys que és referent o ha estat referent en el mar a l'esport, no? Possiblement amb una visió molt més restrictiva del que és l'esport, del com veiem l'esport avui en dia, però que Sabadell fa molts i molts anys que des del futbol, el bàsquet, el handball, passant pel tennis, pel món del motor, per l'atletisme, pel ciclisme i acabant en els esports d'aigua, bé, som un referent no només a nivell català i espanyol, sinó a nivell mundial. Aquí tenim des de campions olímpics, campions del món, som la ciutat que ha portat més esportistes olímpics amb més d'una olimpiada a nivell global. Per tant, el desafiament que aquest hub tindrà respecte a la ciutat crec que serà molt gran. Però a partir d'aquí té un avantatge important i és que partim d'una situació on el nostre sector esportiu té un potencial molt gran. Per què? Perquè no només a partir dels serveis esportius que podem oferir a la ciutat i les seves instal·lacions i tot això, no només a partir d'això, sinó també a partir de la qualitat i quantitat d'aquests serveis, el nivell i la qualitat dels professionals dedicats al món de l'esport, els tècnics, la competitivitat dels clubs i les entitats que hi ha a la ciutat, la capacitat d'organització que tenim entre tots, tant des de la vessant pública com a les entitats privades, d'esdeveniments esportius a nivell nacional i internacional, com la promoció que estem donant a la ciutat en aquests moments del punt de vista esportiu, això és una base molt sòlida perquè aquest desafiament pugui ser molt més consistent. Però és que aquest desafiament ha de permetre aquesta iniciativa que puguem obrir moltes portes que fins ara ens han costat molt d'obrir o que no hem pogut fer-ho doncs, perquè no hem sigut capaços de poder arribar tan lluny, no? Quan parlo d'això, parlo ja de conceptes molt més moderns, per dir-ho d'alguna manera, no? Avui en dia estem parlant de que hem de posar sobre la taula desafiaments com ser pol d'atracció d'inversió d'empreses. Això que en altres sectors, Sabadell ho ha sigut en el passat, en el sector textil, en el sector en altres sectors productius ho ha estat en el passat, ha de ser capaç i pot ser-ho en el món de l'esport, no? Ja s'ha parlat aquí. Però no només amb empreses tradicionals, com sempre, els clubs esportius o empreses lligades a una producció tradicional del món de l'esport, sinó amb empreses noves, quan parlem de start-ups, un concepte nou, aquest concepte també aplica al món de l'esport. Hem de ser capaços, tenim reptes, de poder obrir portes a la creació de llocs de treball de qualitat, no només en l'àmbit purament esportiu, grans tècnics, grans esportistes, no. Treballs de qualitat lligat al món de l'esport, però a través de què? A través de la innovació, a través de la investigació, de la salut, de tots aquests àmbits que poden anar lligats a l'esport i que han de permetre crear o donar una qualitat superior a aquests llocs de treball. Evidentment, hem de ser pol d'atracció també d'inversions públiques i privades que permetin créixer en l'àmbit esportiu. I això, el hub ha d'ajudar que aquest treball conjunt, que aquí també s'ha dit, es pugui desenvolupar encara molt millor. Hem de ser líders també, hem d'obrir portes per liderar la transformació. Quina transformació? No la transformació només esportiva, que ja hem sigut capaços de fer-ho a través de l'evolució de l'esport dels anys, no. Hem de liderar la transformació d'un esport més sostenible mediambientalment parlant, a través d'energies renovables, a través de maneres de fer esport molt més sostenible. I això també ho podem liderar a través d'aquestes iniciatives. Finalment, hem de ser capaços de crear nous espais. Però quan dic nous espais, no és només construir noves instal·lacions, és crear nous espais de relació, d'activitat, que permetin que les entitats i els esportistes de Sabadell puguin seguir creixent. Si tot això ho aconseguim, a través d'aquesta iniciativa i de la participació de tots, això, evidentment, és un cercle que es retroalimenta, no? Per què? Perquè les nostres entitats, al final, què aconseguirem? Aconseguirem que les entitats i els esportistes millorin la seva preparació a nivell tècnic, a nivell esportiu, a nivell de capacitat de gestió. Aconseguirem que els nostres esports cada vegada siguin més referents a nivell nacional i internacional, que puguem créixer amb esports que
fins ara eren més minoritaris i puguin arribar més al nivell. Serem capaços des de l'administració de disposar de més i millors eines per promocionar l'esport, no? No només les eines que hem fet servir fins ara, sinó eines innovadores, diferents i amb àmbits molt més amplis. I la ciutat pot esdevenir també en referent amb coses noves dintre del món de l'esport. També s'ha parlat aquí. Fins ara érem referents en el món de l'esport perquè guanyem títols, guanyem medalles, guanyem partits o som capaços d'organitzar grans esdeveniments. Jo crec que podem ser claus també amb la qualitat dels professionals de l'esport, amb el nivell competitiu dels nostres esportistes, els nostres professionals i els nostres clubs. I també, molt important, que podem ser molt més competitius és en el desenvolupament d'aquesta indústria lligada a l'esport. Per tant, tot això que és un cercle virtuós, com alguns em van dir en el seu moment, necessitem una eina potent que ens ajudi a relligar-ho tot. Per què? Perquè al final el desafiament de la ciutat és un desafiament per a la nostra gent, els que estem al món de l'esport produint i la gent de Sabadell i de fora de Sabadell que són els receptors d'això. I aquest hub és la cadena de transmissió, o pot ser la cadena de transmissió, de que tot això es vagi produint d'una manera estable i seguida, no? Perquè al final, tot això que hem parlat avui, jo sempre quan ho veig des del món de l'esport, el podem mirar des de moltes vessants. Des de la vessant econòmica, des de la vessant industrial, des de la vessant innovadora, des de guanyar títols, des de perdre partits, des d'assolir pujada de categories, etc. Però al final, pensem una cosa, i és que darrere de l'esport el que hi ha és la nostra gent, en tots els sentits. L'esport és una part que pot donar alegries i decepcions en moments determinats, però el que dona és una millor qualitat de vida, permet a molta gent gaudir de l'esport com una part més de l'oci, permet a molta gent professionalment créixer, és a dir, sempre darrere de qualsevol activitat esportiva, sigui en l'àmbit que sigui, hi ha la gent. I això és el que fa que el repte com a ciutat encara sigui molt més transcendent, perquè si som capaços de crear grans infraestructures, grans empreses, grans entitats, grans esdeveniments, però no som capaços de que tot això repercuteixi en el benestar de la nostra gent, haurem triomfat mitjanament, però no haurem aconseguit l'excel·lència, no? Perquè l'excel·lència passa perquè la gent se senti seva una determinada iniciativa, una manera de viure. I això l'esport, malauradament, o per sort, sobretot, ho permet. Permet que la gent se senti, s'identifiqui d'una manera participativa, això sempre és molt important, amb una iniciativa que va més enllà de la pròpia indústria, de la pròpia competició, de la pròpia instal·lació esportiva en concret, no? Per tant, resumint, el desafiament que té aquesta iniciativa és que sigui la gent de Sabadell qui percebi i ajudi a transmetre que l'esport i la ciutat de Sabadell són realment un lloc magnífic, per dir-ho d'alguna manera, per gaudir del nostre esport. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vostè. Esport i identitat col·lectiva, tot un tema. Ja estem contents d'estar enregistrant aquesta sessió perquè intervencions com les del senyor Martí serà perquè ens les anem tornant a escoltar en moments difícils del projecte. Moltíssimes gràcies. Tanquem finalment, anem tard, amb el senyor Bruno Batlle, que ens parlarà de desafiaments del Hub des d'una perspectiva d'esport-negoci. Hola, Bruno, ets amb nosaltres? Sí, sóc aquí. Perfecte. Si et vols presentar un moment tu mateix i adreçar-nos les últimes paraules de la sessió, t'ho agrairem. Gràcies. De res. Doncs bona tarda, jo sóc Bruno Batlle, el director general del Centre Esport Sabadell. Tot i que avui, com se m'ha demanat, no parlaré tant en nom del club, sinó com a persona vinculada a l'esport i al negoci de l'esport, que és el que se'm va demanar. En primer lloc, us vull agrair l'oportunitat de participar. Crec que és un projecte apassionant i que té moltes possibilitats. Sabadell, com s'ha dit, és una ciutat referència d'esportistes, de clubs referents a nivell estatal i té molt sentit doncs, la realització d'aquest hub.
Tot i això, jo el que faré, crec que ha parlat moltíssima gent, experts de Sabadell, experts del món de l'esport, s'ha parlat d'oportunitats. Jo, si em permeteu, parlaré més de reptes, que també és una mica el que posava al meu espai, i de les, fins i tot alguna dificultat que ens podem trobar, no? Plantejar-vos alguns reptes dels que he vist. Sobretot des del punt de vista d'empreses o clubs o persones que es vulguin vincular a l'esport. El primer que volia dir és, doncs, hem d'intentar que aquest projecte no es quedi en un exercici teòric o polític, no? Que realment, jo tendeixo a ser una persona a vegades massa pràctica, però que realment es vegi quins són els objectius que hi ha molt clars, perquè crec que s'ha parlat de moltes, a vegades pot ser massa coses que pot aglutinar aquest hub, i això pot dificultar, doncs, entendre què és el que realment està perseguint aquest hub. Potser els objectius s'han de fer any a any i han d'anar variant. Un altre punt és saber de quins recursos es disposen, si hi ha recursos disponibles o no per anar desenvolupant aquests projectes o aquests objectius que s'estableixin. Aquests objectius, a més, entenc que hauríem d'intentar que fossin medibles i que tinguessin una temporalitat, és a dir, que s'haguessin d'aconseguir en un temps determinat per evitar que, si no, doncs tot es vagi amb diàleg, informes, estudis, projectes, etc., no? Sinó que realment vagin a coses molt, molt concretes. Això inclou també, doncs, saber quins seran els principals beneficiaris, perquè, doncs, dins del hub també hem parlat de moltes tipologies de persones, clubs, empreses, entitats que poden participar, però empresaris, però tenir clar en cada projecte qui s'ha de vincular perquè realment el trobi atractiu, no? I aquest va una mica al següent punt de veure com ens hem de plantejar com fer que aquest projecte tan maco i que aquí s'ha parlat, per veure com s'atrau a les diferents empreses, clubs, entitats, esportistes, emprenedors, que realment sentin atraïts per aquest projecte, vulguin participar i vulguin construir. Això no sé si, bueno, s'ha de tenir en compte si dins d'aquest projecte poden haver, doncs, recursos per tenir subvencions, que puguin haver beneficis fiscals a les empreses o esportistes o emprenedors que vulguin vincular-se a Sabadell, si poden tenir instal·lacions a la seva disposició, veure quins són els beneficis que podrien disposar per realment sentir-se atrets a venir a Sabadell i participar en aquest projecte i fer-lo, doncs més gran. Bé, i amb això, doncs amb tota aquesta informació, doncs, bueno, el que deia abans, no? Arribar, crec que és un repte el que es tradueixi en projectes concrets que realment facin de Sabadell una ciutat, doncs atractiva, que ja ho és, però que amb aquest projecte del hub, doncs, ho sigui encara més per continuar construint i que realment vingui talent, vinguin empreses que apoyin tots aquests projectes i es vagin, i llavors construir aquest cercle virtuós que comentava abans el Claudi, no? També de vincular a totes les parts. Però és, per mi, jo, si em permeteu, i per tancar, que com que ja s'ha parlat de moltes coses, venia a plantejar més aquests reptes per tancar la ponència, que crec que si s'aconsegueix pot ser un projecte molt, molt, molt bo per la ciutat. Moltíssimes gràcies, senyor Bruno Batlle, per aquesta intervenció tan sensata, eh? I que serveix molt i molt bé de pont cap a la següent matinal d'innovació sobre el cap de l'esport de Sabadell, que sí que aterrarà moltíssim amb catàleg de serveis i amb targets, tal com apuntàveu. Moltíssimes gràcies per ser-hi.
I per tancar ja definitivament aquest llarg migdia, donem la paraula de nou al senyor Marc Monells, que és el director de projecció d'estat i turisme de l'Ajuntament de Sabadell, perquè ens acomiadi a tots. Jo només abans explicitar que sí que hi haurà un informe, com apuntava algú pel xat, d'aquesta sessió i de les dues següents, i que esteu cridats a participar tots a les següents sessions. Gràcies per ser-hi. Bé, em sentiu? Sí, no? Per acabar, agrair de bo a tots els que heu participat, agrair i felicitar-nos per l'alt nivell de les aportacions, diria que ha estat espectacular, i sobretot doncs, la col·laboració institucional i potser el concepte de hub que neix com a espai de connexió, no? Com diu la paraula. Esperem que sigui un punt d'inici. Avui ha nascut el hub. I només volia aclarir una cosa. El hub, en aquesta etapa, una de les diferències amb l'anterior és que ja comença a caminar fent accions. Com ha comentat en Casanovas, doncs es va estudiar molt, es va fer bastant d'anàlisi. Sí que tenim clar que en aquest hub ja neix fent accions concretes. Encara avui no les podem anunciar, s'estan madurant, fruit del treball que farem, però en paral·lel a la reflexió que estem fent conjuntament amb aquestes matinals d'innovació, sí que es pot ja dir que properament s'anunciaran quines seran les accions concretes que anirà fent el hub, que no només serà un espai de reflexió, sinó que es prendran iniciatives en concret. En tot cas, preneu nota de la propera sessió, que està prevista cap al 26 de febrer, pendent d'algun detall, però a finals de febrer serem la segona sessió i la tercera sessió a l'abril. En tot cas, ja farem també, esperem que abans de la propera sessió puguem fer una explicació, doncs, una presentació més oficial del hub, en tot cas, però de moment, ja com deia, hi ha una sincronia entre el que és el plantejament més teòric, de madurar, de governança que estem fent ara, amb començar ja a fer accions i proposar programes concrets que esperem properament poder presentar. En tot cas, doncs, us agraïm de nou la vostra participació i que continuem treballant amb la línia que hem comentat avui. I bona tarda a tothom.